nostra, per explicar quina és la situació de la nostra negociació col·lectiva i sobretot per situar quines són les directrius que entenem des de la UGT de Catalunya que hem de portar durant tot aquest any 2023 per traslladar a tots i cadascun dels convenis col·lectius que estem negociant i que haurem de negociar en un futur. Aquestes jornades sempre pretenen ser un òrgan de debat on en aquest cas tenim a la nostra gent que fa acció sindical i negociació col·lectiva a les federacions en una taula específica. Tenim també a la nostra gent que es dedica dia sí i dia també a lluitar contra la sinistralitat laboral i a parlar i a situar les qüestions de la prevenció de riscos laborals. I després tenim també a una persona experta, la Maria Àngels Cabassas, que ens farà una radiografia de com estan els salaris a Catalunya. Sabeu que venim d'un any 2022 molt turbulent, doncs per la situació de la guerra d'Ucrània, per el que això ha suposat en l'augment de preus, que hem estat patint doncs la situació d'avaluació salarial que portem des de fa més de 10 anys i que ara doncs hem augmentat encara més amb la situació d'inflació. Hem tingut mesos on la inflació ha superat el 10%. És cert que ha començat a baixar, el desembre estava en un 5,8, aquest gener ha pujat un 5,9, però també és cert que si bé està baixant la inflació en general, la inflació, els preus d'allò que hem de comprar cada dia per menjar els productes de primera necessitat continuen amb un augment absolutament desmesurat. Estem al voltant d'un 15%, és a dir, que cada persona que va cada dia a omplir el cistell de la compra, que és una qüestió d'absoluta primera necessitat, paga un 15% més que el que pagava fa un any. I a més, el seu sou no ha pujat un 15%, ni tampoc ha pujat el 8,7%, que és la mitjana de la inflació del 2022. Mireu, la mitjana salarial de pujada de l'any 2022 en els convenis col·lectius ha sigut del voltant un 2,8 i, per tant, doncs estem perdent més d'un 5% de poder adquisitiu aquest any, sumat als percentatges de poder adquisitiu que hem anat perdent al llarg dels anys arrel de les reformes laborals que teníem com a principal objectiu d'avaluar els salaris. Doncs bé, encara continuem sumant doncs una situació més complicada a la que li hem de sumar també l'augment dels tipus d'interès, doncs que farà que en molts casos, a més d'haver de pagar un 15% més pels productes de primera necessitat, haguem de pagar també 200-300 euros més cada mes de la hipoteca. I això amb salaris baixos i molt baixos, perquè a Catalunya tenim salaris baixos i molt baixos. I això és una qüestió que ha de quedar molt clara. Sabeu que justament ahir es va publicar al BOE la pujada del salari mínim interprofessional a 1.080 euros, que ens comencem a apropar al 60% del salari mig del país, que això és una molt bona notícia, que els últims anys el salari mínim ha pujat un 47%, i que això doncs és fer política, i això és fer política per les persones, però pugem els salaris per llei, però no els pugem en la mateixa quantitat mitjançant la negociació col·lectiva, doncs perquè tenim unes patronals i unes empreses que han decidit quedar-se amb els beneficis que es generen i no repartir-los. Perquè hi ha una qüestió que hem de tenir molt clara. Haureu escoltat en totes les taules de negociació que esteu, a totes les empreses, amb els vostres comitès d'empresa, amb la direcció de l'empresa, que és que estem en una situació de crisi, que és que els preus han pujat molt i que, per tant, doncs hem de ser molt curosos i molt mesurats amb el que demanem en els convenis col·lectius i en les negociacions.
Això és el que ens expliquen, però la realitat és una altra molt diferent, perquè és cert que han pujat els preus, però també és cert que totes les pujades de preus, tot el que ha augmentat per les empreses al cost, elles els han repercutit amb els preus finals i, per tant, les empreses no han perdut beneficis. La gran majoria de les empreses d'aquest país, no només les grans i les molt grans, també les mitjanes i les petites, la gran majoria de les empreses d'aquest país no estan perdent beneficis. Tot el contrari, algunes les estan mantenint i altres els estan augmentant. No us parlaré de les grandíssimes empreses, dels bancs, del sector financer, de les elèctriques. El sector financer ha guanyat 16.000 milions d'euros al 2022. Això és un 30% més de benefici. Les elèctriques, al voltant de 3.000 milions d'euros de beneficis. I així podria anar continuant amb els beneficis, amb els diferents beneficis empresarials que hi ha hagut en moltes empreses. I són aquestes empreses que o bé mantenen beneficis o bé els estan augmentant de manera desorbitada els que s'estan dient que no podem pujar els salaris, que no podem incloure els convenis col·lectius, la clàusula de garantia salarial. Clàusula de garantia salarial que us recordo que abans de la reforma, que abans de la crisi del 2008 la teníem al voltant del 70% dels convenis col·lectius. Ara la tenim al 16% dels convenis col·lectius i va ser així perquè arrel de la crisi vam decidir a les negociacions renunciar a aquestes clàusules de garantia salarial perquè enteníem que estàvem en una situació de crisi i que havíem de repartir aquesta falta de solvència per part de les empreses. Però quan vam sortir de la crisi, quan l'economia es va començar a recuperar i vam voler recuperar aquestes clàusules de revisió salarial, les patronals ens van dir que això estava perdut i que no les tornaríem a recuperar. Tot i així, ens hem passat tot l'any 2022 mobilitzant-nos, dient que o salari o conflicte, i això ha fet que recuperem les clàusules de revisió salarial en molts convenis col·lectius. Però, com us dic, doncs, continuem tenint problemes importants en aconseguir augments de salaris doncs, que siguin acordes amb els augments dels preus. I no vull deixar de fer un comentari avui, suposo que ho heu escoltat tots, no? El president de la COE, que és el que ha dit doncs, que s'ha negat a que el salari mínim interprofessional pugi un 8%, és a dir, que arribi fins al 1.080, no ha signat aquest acord, perquè entén el president de la patronal i entenen els empresaris que això enfonsarà l'economia, igual que ja venen dient doncs, tots els anys que el salari mínim interprofessional ha pujat, sabeu perfectament que això no ha enfonsat l'economia, tot el contrari, que el que fa és reforçar-la. Doncs bé, aquest senyor, doncs hem conegut quin és el seu salari, cobra 400.000 euros a l'any, 27.000 euros al mes, 27.000 euros al mes, que això és el que guanya treballant dos anys sencers una persona que cobra el salari mínim interprofessional. I per tant, aquest home guanya en un mes el que qualsevol treballador d'aquest país guanya en un any o guanya en dos anys. I aquest tio té la cara de dir-nos als treballadors i a les treballadores que no podem pujar els salaris perquè això enfonsarà l'economia. Doncs aquest és un exemple que ha sortit als mitjans de comunicació, però us asseguro que en tindrem molts, amb moltes empreses, amb les desorbitants diferències salarials que hi ha entre els que estan a les categories més baixes i els que estan a fora dels convenis en l'àmbit directiu i de gran direcció. Per tant, no es tracta d'un problema econòmic, no es tracta d'un problema de que no hi hagi solvència a les empreses per poder pujar salaris, simplement és qüestió de no voler repartir la riquesa que genera el nostre país. I per això una de les nostres principals fites aquest 2023 doncs és reclamar, continuar reclamant pujades salarials i posant de manifest que els beneficis que tenen les empreses,
cal repartir-los. Per això, en el nostre decàleg de negociació col·lectiva aquest any hem situat una qüestió que és la responsabilitat social empresarial i ho situem des d'aquesta perspectiva perquè creiem que és el moment de fer veure que la riquesa que es genera a les empreses, que els beneficis que després es reparteixen en dividends, són generats pels treballadors i treballadores. Ostres, acabem de passar una pandèmia en la que tothom sap perfectament que els treballs més essencials, aquells sense els quals és impossible que la societat pugui continuar, que puguem vivir, són al final les professions, els treballs absolutament més precaris i en pitjors condicions de treball. I tothom s'ha omplert la boca durant aquests anys dient doncs, que no pot ser, que hem d'aplaudir a tots aquells treballadors i treballadores, però després no ha passat absolutament res. Quan ens sentem a les taules de negociació i diem que aquests salaris s'han de pujar, ens diuen que no pot ser, que no hi ha calés i que, per tant, no podem pujar els salaris. Per tant, com dic, una de les nostres principals reivindicacions aquest any és continuar reclamant, continuar mobilitzant-nos per les pujades salarials. I a Catalunya tenim una fita molt important que ja estem començant a fer en l'àmbit del govern i amb les patronals, en l'acord interprofessional de Catalunya, que és reclamar el que anomenem el salari mínim de referència català. El salari mínim de referència català és el 60% del salari mig del país, de Catalunya. Sabeu que el que marca la Carta Social Europea és que perquè un salari sigui digne ha de ser com a mínim el 60% del salari mig del país. Quan es calcula el salari mínim interprofessional es fa amb el salari mig de l'estat espanyol, però el salari mig de l'estat espanyol està per sota, està bastant per sota del que està el salari mig a Catalunya i per tant el salari mínim que marca l'estat ja és, també hem de ser honestos, amb 1.080 euros, tot i que és una pujada molt important del salari mínim, doncs és molt difícil tenir una vida digna i pagar tot el que s'ha de pagar a qualsevol comunitat de l'Estat. Però a Catalunya encara és més difícil i per això el que estem reclamant és que volem un salari mínim de referència a Catalunya que sigui el 60% del salari mig del país. I aquesta quantitat són 1.319 euros. El salari mínim està en 1.080 i a Catalunya hauria de ser 1.319 euros. I per tant, una de les fites que estem portant a terme aquest 2023 és situar que cap conveni col·lectiu hauria d'estar per sota d'aquests 1.319 euros, que se suposa que és la quantitat que la Carta Social Europea marca perquè qualsevol treballador o treballadora pugui tenir una vida digna. Us recordo que al voltant del 10% dels treballadors i treballadores d'aquí, de Catalunya, són pobres. És a dir, si alguna cosa hem après de les anteriors reformes laborals són doncs, que han sigut una maquinària molt important per crear una figura que fa anys, en cap cas ens haguéssim pensat que passaria, que una persona que té feina doncs, no pot viure d'una manera digna tot i tenir un salari. Per tant, això és una de les qüestions principals que hem de canviar. Hem d'intentar situar a Catalunya aquest salari mínim de referència. Hem de pujar també, parlem molt dels salaris més baixos, i que hem de pujar els salaris més baixos. Evidentment, aquesta és una urgència i una emergència, però també els salaris que estan per sobre del salari mínim. També hem de pujar aquests salaris perquè al final arriba un moment en què la gran majoria dels convenis col·lectius se'ns quedaran en salari mínim, perquè cada vegada les diferències són menors. El salari mínim està pujant molt i ha de ser així, però la resta dels salaris també han de pujar en concordància. I no ens oblidem de les clàusules de revisió salarial que hem d'intentar continuar batallant-les conveni a conveni. Altres de les fites que ja portem anys parlant-ne, però que aquest any continuem de manera molt intensa, és la reducció de la jornada. Sabeu que des de l'UGT fa uns anys que vam parlar de que la jornada calia reduir-la a 32 hores setmanals, que hem de tenir una jornada laboral de 4 dies, que això no pot repercutir amb la modificació del salari. Fa
crec que són 3 anys quan van començar a parlar d'aquest tema, doncs tothom ens tatxava de boixos, de que això no era possible, de què estàvem parlant, i ara ja és una qüestió que està sobre la taula, de la que parla molta gent, de la que de fet fins i tot el govern espanyol ha fet un programa pilot pel sector industrial, doncs, per poder subvencionar empreses, doncs, que intentin implantar aquesta reducció de jornada, perquè es vegi, doncs, que realment és una reducció de jornada que té beneficis, perquè ho tenim claríssim, augmenta la productivitat, augmenta la salut mental i la salut laboral dels treballadors i treballadores, i ens permet, doncs, viure millor i sobretot treballar per viure i no viure per treballar. Per tant, aquesta és una qüestió que ja està sobre de la taula, de la que s'està parlant molt. Hem demanat també al govern de Catalunya, doncs, que implanti algun tipus de programa pilot que ens permeti, doncs, situar a determinades empreses on tinguem comitè d'empresa i on podem controlar aquesta aplicació, doncs, que apliqui alguna subvenció, doncs, per poder provar aquest programa pilot per demostrar, doncs, que és possible reduir la jornada sense reduir el salari. Per tant, aquesta és una de les altres qüestions que continuarem lluitant. Evidentment, seguim amb la nostra lluita contra les desigualtats, contra la desigualtat de tracte, contra la discriminació i contra la desigualtat de gènere. Sabeu que aquesta és una qüestió que portem de manera transversal. Hem de tenir sempre les ulleres liles, no?, com deien les companyes de Balot, en tot allò que fem a la negociació col·lectiva. Tot el que fem ha de tenir perspectiva de gènere, la prevenció de riscos laborals, les qüestions relacionades amb els plans d'igualtat, els registres retributius i qualsevol de les qüestions que negociem amb un conveni col·lectiu ha de tenir perspectiva de gènere. Però també hem de tenir molt en compte totes aquelles persones que estan en una situació de desigualtat a l'hora de accedir al mercat de treball, les persones que tenen alguna mancança física o mental i que tenen molts problemes per accedir als llocs de treball. I per tant, aquesta també és una qüestió que hem de tenir present en la negociació col·lectiva. Hem de continuar parlant de la transició justa als centres de treball. Sabeu que aquesta és una de les nostres fites també molt importants. Entenem que hem de transitar cap a una societat que sigui més justa i que sigui més sostenible, però que això en cap cas pot repercutir de manera negativa en els treballadors i treballadores i en els sectors, doncs, que han de tenir aquesta reconversió. I per tant, doncs, hem de continuar treballant amb aquesta transició justa. Continuem parlant de teletreball, de drets digitals, de la importància de defensar els nostres drets en aquests nous àmbits que ens donen les noves tecnologies. Volem parlar de responsabilitat social, com us he comentat abans, i volem enfortir la negociació col·lectiva en totes les qüestions, doncs, que la reforma laboral ens ha deixat per traslladar als convenis col·lectius. I aquesta és una qüestió també molt important. Una de les qüestions essencials de la reforma laboral del 2021, a part de tota la modificació del sistema de contractació, que com ja sabeu, doncs, ha tingut una gran rellevància en el nostre mercat de treball, doncs, perquè ha canviat la foto del mercat de treball de manera substancial, perquè la majoria dels contractes que es fan són contractes indefinits, perquè ha canviat la vida de molts treballadors i treballadores que abans estaven en una situació precària i ara o han deixat d'estar en una situació precària o estan en una situació menys precària. I per tant, doncs, hem avançat molt amb la reforma laboral en aquest sentit, en l'àmbit de la contractació, però també en l'àmbit de la negociació col·lectiva, doncs, perquè hem recuperat l'equilibri de la negociació col·lectiva amb la prioritat aplicativa dels convenis en la matèria salarial i de complements en els convenis col·lectius, dels convenis col·lectius sectorials. Ja no hi ha cap conveni col·lectiu
Des del dia 1 de gener, i això és important situar-ho, des del dia 1 de gener ja no hi ha cap conveni col·lectiu d'empresa que pugui tenir cap categoria professional per sota dels salaris que marquen els convenis col·lectius del sector de referència. Aquesta és una qüestió essencial que hem estat lluitant durant molts anys per derogar de la reforma laboral i aquesta és una qüestió que hem de controlar perquè sigui aplicada, perquè, com us dic, des de l'1 de gener ja cap treballador ni treballadora hauria de tenir un salari per sota del que marca un conveni col·lectiu sectorial. Aquesta qüestió ja ha tingut una repercussió molt important en l'àmbit del... Perdoneu, és que mirava el rellotge perquè no sé si anava bé de temps. Aquesta qüestió ja ha tingut ha sigut molt rellevant en l'àmbit de la negociació col·lectiva. I us donaré una dada que és molt rellevant, i és que el 2022 han tingut pujades salarials superiors als convenis col·lectius d'empresa que als convenis col·lectius sectorials. Un 3,30% als d'empresa i un 2,8% als sectorials. Això des del 2012 no passava. Fa 13 anys que els convenis d'empresa no tenien pujades salarials per sobre de les pujades salarials dels convenis de sector. I això què significa? Doncs significa que amb la retornada de l'equilibri de la negociació col·lectiva, amb les modificacions legislatives de la reforma laboral, hem tornat a la situació de que el conveni sectorial és el conveni paraigües, el conveni de mínims i el conveni d'empresa és el conveni que ha de millorar i adaptar els convenis sectorials. I això ja ho estem veient, però, com deia, en l'àmbit de la prioritat aplicativa dels salaris i dels complements salarials, hem de treballar perquè cap treballador ni treballadora estigui per sota del que marca la llei, perquè ja tenim moltes empreses multiserveis que estan dient que encara no han d'aplicar aquests salaris, perquè ja hi ha empreses que s'estan buscant subterfugis legals, que no n'hi han, però que estan buscant subterfugis legals per no aplicar aquests salaris. Hem calculat que a Catalunya tenim al voltant de 40.000 treballadors i treballadores que treballen en empreses multiserveis, que aquests 40.000 treballadors i treballadores hauran de tenir una pujada salarial del 20, del 30 i fins i tot d'un 40%, i per tant hem de treballar, estem fent una campanya específica des de la UGT de Catalunya doncs per controlar totes aquestes empreses i per denunciar a totes les que encara avui no estan aplicant aquests salaris. I per tant aquesta és una qüestió molt important de la reforma laboral, que ens dona més força en la negociació col·lectiva, que ens dona més força en els convenis col·lectius i per tant que ens farà avançar més. I acabo demanant-vos que en aquestes jornades participeu, situeu totes aquelles qüestions que creieu que són rellevants doncs, per construir aquest decàleg de negociació col·lectiva que després aprovarem amb el pròxim Comitè Nacional, doncs, que continueu lluitant conveni a conveni i agrair-vos doncs, tota la feina que feu, que d'una manera o d'una altra doncs el que fa és millorar la vida de les persones i la vida dels treballadors i treballadores. I acabo doncs, agraint a tot el personal que fa possible doncs, que puguem fer aquestes jornades, en especial a la Noelia Marín, i que és en la que més feina li he donat, i a la resta de companyes de l'àrea externa i a tot l'equip de comunicació doncs, que fa que puguem tenir gravada aquesta jornada per poder després, per totes les persones que no han pogut venir, que puguin veure-la. Moltíssimes gràcies.
Sí, no? Sí? Vale. Bon dia a totes. Primer de tot, i abans de començar, voldria dir-vos que, tot i que espero que la majoria de vosaltres ja em poseu cara, o almenys, bueno, almenys veu, perquè amb algunes sol hem parlat, per les que encara no, sóc la Laura, portaveu nacional de l'Avalot, i per les que us pregunteu encara què és l'Avalot, dir-vos que moltes vegades pequem de no explicar-ho lo suficient, però no solament som l'organisme juvenil de la casa, que treballa per la dignitat laboral de les persones joves, sinó que treballem des d'un prisma interseccional en el nostre empoderament per aconseguir l'emancipació social lliure de qualsevol tipus de discriminació. Dit això, i abans de passar amb les ponents, volia agrair l'oportunitat d'estar aquí presentant aquesta taula, perquè ja que en aquesta etapa de jornada no hem tingut temps de tenir un espai propi com a persones joves, em serveix per poder-vos comentar així una mica ràpidament quines són les nostres preocupacions cara a la negociació col·lectiva d'aquest 2023. Des de l'Avalot hem de dir que ens preocupa el model de presencialitat en el que les hores de la jornada s'han de complir sí o sí i que ens porta moltes vegades a no ser productives però tenir l'obligació d'estar al nostre lloc de feina. Hauríem d'evolucionar cap a un model de treball que inclogui criteris per objectius i deixar enrere que la nostra jornada la marqui un criteri tan rígid com les hores setmanals. A part d'això, necessitem que s'entengui la conciliació més enllà de la conciliació familiar, que no hem de voler tenir filles ni voler casar-nos. El nostre concepte de família va molt més enllà. Per això volem una conciliació que en tingui en compte la diversitat familiar i que, per altra banda, també sigui social i personal. Hem de poder conciliar amb nosaltres mateixes, hem de poder tenir suficient temps per nosaltres mateixes i tenir també temps pel nostre entorn, tenir un lloc segur amb la nostra gent i sense necessitat de lligams familiars. A més, si fomentem el teletreball, com deia la companya, hem de parlar de mesures que blindin la doble jornada de les dones, perquè teletreballar no ha de voler dir conciliar. Per altra banda, i amb la realitat en la que vivim, hem de forçar a fer entendre que els riscos psicosocials a la feina són desencadenants de malalties professionals. I és que en el context de precarietat en el que vivim i els entorns de feina hostils en el que ens movem, són un combo perfecte per causar ansietats, depressions i altres malalties associades. I el burnout n'és un bon exemple. Quantes de nosaltres hem tingut ganes de deixar-ho tot, de lo cremades que estàvem amb la feina, amb aquesta sensació de no poder més, o de la pressió que patíem, tot i no arribar a final de mes, d'exigir-nos molt més del que podíem donar? Doncs creiem que mitjançant la negociació col·lectiva és necessària la incidència en aquest tema. Un altre risc a tenir en compte és el simple fet de ser jove. Som un col·lectiu ple de primeres vegades i, a més, el més precaritzat. Som un risc en si mateix. A més, cal definir la discriminació que patim per raó d'edat. Cal posar-li nom. Se'n diu adultcentrisme. I, per tant, dir-vos que el patim tant en l'accés com al dia a dia com a la promoció en el treball. Per tot això, proposem la implantació de currículums secs, l'eliminació dels requisits que puguin discriminar per raó d'edat i que es tinguin en compte les competències que podem aportar, l'adopció de mesures de discriminació positiva que ens situïn a llocs de responsabilitat per acabar amb la bretxa i el sostre per raó d'edat. I, per últim, la inclusió de les joves a l'hora de plantejar la responsabilitat social de l'empresa. Per últim, cal dir que celebrem l'última reforma laboral que ha portat a que la majoria de contractes siguin indefinits i ha destapat d'aquesta manera l'abús i el frau que suposaven la majoria de contractes temporals. Però hem vist, sobretot en el nostre col·lectiu, com hi ha una realitat patent i preocupant, amb la que s'aprofiten els períodes de prova per acomiadar les joves gratuïtament i burlar els contractes indefinits. Demanem que s'abordi aquest tema i que se li posi fi. Per acabar, i perquè ho tingueu present totes, m'agradaria traslladar-vos la responsabilitat d'articular aquest eix juvenil del que parlem en totes aquelles propostes concretes per als convenis
i dir-vos que d'aquestes negociacions que feu sortiran, perquè som el present, els nostres convenis, però també sortiran els nostres mínims, perquè som el futur. Per això, per totes aquelles que vulgueu treballar conjuntament aquest eix juvenil, us adrecem a que vingueu a l'Avalot o contacteu amb l'Avalot i així puguem treballar conjuntament. Dit això, ara sí, passo a presentar les ponents, que ens parlaran sobre el decàleg per a la negociació col·lectiva, prioritats i reptes del 2023, Bernardo Fuertes Lozano, secretari d'Acció Sindical de la UGT FICA Catalunya, Pilar González Ferrer, secretària de Política Sindical de la UGT Serveis Públics de Catalunya, Moisés Berruezo Blanco, secretari de Política Sindical de FESMESE UGT de Catalunya, i dir-vos que teniu 15 minutets cada un i que, sisplau, us ajusteu una mica el temps. ¿Empiezo yo? Alguien tiene que empezar, ¿no? Bueno, pues lo primero, buen día a todos y a todas, ¿vale? Agradecer a Nuria, como siempre, la posibilidad de que las federaciones también estemos presentes en nuestra jornada de acción sindical y que tengamos nuestra mesa para explicar un poco y bajar un poco a la realidad que tenemos en las federaciones y en los distintos centros de trabajo. A mí me gustaría empezar por lo que estabas comentando tú sobre el tema de los jóvenes. Es verdad que algunos tenemos la desgracia de no ser jóvenes, pero no es menos cierto que tenemos gente que nos importa mucho y son jóvenes. Yo, por ejemplo, en mi caso, tengo mis dos hijas, que es lo mejor que tengo en mi vida, y son jóvenes y también están pasando por las penurias que tú planteabas, porque evidentemente es una puta realidad. O sea, esto es lo que hay y entre todos y todas evidentemente tendremos que luchar para cambiar. Y por eso yo empiezo y creo que es un buen comienzo para hablar de la negociación colectiva de la Federación de FICA. Voy a empezar hablando de temas de igualdad, ¿vale? Porque lo lógico quizás sería empezar a hablar del salario, hablar de todo, pero para darle esa transversalidad que decía Nuria, que tiene todos los temas de igualdad en nuestro sindicato, que por algo somos la Unión General de Trabajadoras y Trabajadores de España, somos un sindicato feminista, yo creo que evidentemente tenemos que darle en la negociación colectiva la importancia que la igualdad tiene, la igualdad de todo tipo, la igualdad de género, la igualdad por religión, color, raza, cualquier cuestión que nos haga diferente, que yo creo que eso realmente es lo que nos hace ser a todos y a todas algo más especiales, la diferencia, porque si todos fuéramos iguales sería quizás todo un poquito más aburrido. Pero aunque tengamos esas diferencias, es evidente que en los derechos tenemos que ser iguales, porque si no ahí es donde empieza la discriminación. Y los convenios son una buena herramienta para luchar contra la discriminación. Es verdad, de una forma un poco aséptica, un convenio no discrimina, porque evidentemente el convenio en sí no discrimina. Pero claro, lo que sí discrimina es la utilización que se hace del mismo en los diferentes centros de trabajo y en las diferentes empresas. Y es donde el convenio colectivo tenemos que empezar también a incluir cláusulas que no permitan la discriminación o que no permitan la utilización del convenio para esa discriminación. Yo creo que eso es un tema muy importante, ¿vale? Sobre todo lo que tiene que ver con la igualdad real entre hombres y mujeres, todo lo que tiene que ver, que es un tema que en los convenios se utiliza y se habla poco, que es todo lo que tiene que ver con el tema de LGTBI, ¿vale? Yo recuerdo hace 6 o 7 años, en la negociación del convenio del metal de Barcelona, un convenio que afecta a más de 200.000 personas trabajadoras en Barcelona, yo planteé hacer una comisión para incidir en todos los temas que tenían que ver con LGTBI, y lo que recibí por parte de los carcas que tenía enfrente fue una simple sonrisa, como si les hubiese contado un chiste o algo por el estilo. La verdad es que el cabreo que pillemos fue monumental, pero no conseguimos hacer la comisión que pretendíamos. Y eso demuestra también muchas veces lo que tenemos enfrente, ¿vale?
Y lo que tenemos enfrente en estos momentos son unas patronales un tanto perversas. Y digo perversas porque cuando yo empecé a negociar convenios y tal, normalmente se negociaba en las mesas negociadoras con parte de las empresas, con gerentes de empresas, con gente que realmente tenía algo que ver con la industria. Hoy en día solo se negocia con despachos de abogados que representan a las patronales y, evidentemente, la negociación es mucho más complicada y mucho más perversa. Yo quiero hacer, para que veáis un poco cómo tenemos todo el tema de negociación colectiva en nuestra federación, yo quiero hablar de tres o cuatro convenios que tenemos. Algunos que, aunque los tenemos firmados, cerrados y publicados, todavía estamos teniendo problemas con la aplicación del convenio, ¿vale? El primero que quiero explicar, y además por la magnitud y la desolación que nos da la federación, es el convenio del campo, ¿vale? Los trabajadores y trabajadoras del campo. El convenio del campo es un convenio a nivel Cataluña, es un convenio de Cataluña, ¿vale? El año pasado, con el SMI que había, teníamos siete categorías el convenio, siete grupos profesionales. El año pasado teníamos cinco por debajo del SMI. Con el incremento del SMI de este año, tenemos siete por debajo del SMI. No somos capaces de conseguir que la patronal del campo de Cataluña firme la adecuación de tablas, o simplemente la adecuación de tablas teniendo en cuenta el SMI. Dada la situación en la que nos encontrábamos ya el año pasado, evidentemente hicimos una demanda contra la patronal del campo, ¿vale? Tenemos el juicio el día 21 de marzo, ¿vale? Por lo tanto, no tenemos convenio en vigor y, además, los trabajadores y trabajadoras, sobre todo una parte muy importante del campo, que son los jornaleros y jornaleras. Porque el campo, dentro del campo, es verdad que hay dos realidades muy diferentes. Unas plantillas fijas que trabajan en las diferentes empresas vinculadas con el tema agrario, y luego todo el tema de jornaleros y jornaleras. Que estos, además de tener todo el tema con el salario, además tienen muchísimos problemas, porque, claro, gran parte de los trabajadores y trabajadoras del campo son migrantes, por lo tanto, es gente que viene a tratar de buscarse la vida aquí, y muchas veces, en lugar de acogerlos y tratar de entenderlos y tratar de que a lo que vienen a hacer sea algo normal, gran parte de la sociedad los margina, las patronales que deberían de pagarles los alojamientos los tienen durmiendo en situaciones que son verdaderamente de escándalo. Nosotros, como federación, hicimos una exposición fotográfica y la vamos a llevar por toda Cataluña para demostrar un poco, cuando hablamos del campo, cuando nos comemos una maravillosa pera de Lleida, qué significa y qué hay detrás de esa pera tan linda, ¿vale? Todo el sufrimiento y todas las desgracias que hay detrás de eso. Luego también me gustaría también comentar otro convenio a nivel de Cataluña, que es el convenio de masas congeladas. El pan que se vende en los sitios, las baguetes y todo esto, ¿vale? Eso tiene un convenio detrás, que es el de masas congeladas, que hacen toda la panificación del pan, de pastas, y luego las horneas en las diferentes mal llamadas pastelerías, panaderías, que al final son casi todas bares, ¿vale? Entonces, en este convenio, tenemos un convenio que está en vigor y teníamos una revisión del IPC, que se tendría que hacer efectiva este año. Pues cuando hemos planteado la reunión para hacer la adecuación de tabla, la respuesta por parte de la patronal es que no puede ser, que eso es mucha pasta, que los incrementos se disparan, que se van a comer los márgenes comerciales, cuando tienen unos márgenes brutales, o sea, tienen unos márgenes, la masa congelada tiene un margen brutal. Y nos encontramos que no quieren tampoco actualizar las tablas, ¿vale? Vamos a plantear también un TLC y a partir de ahí veremos a ver también qué hacemos. O sea, que no descartéis que en algún momento nos quedemos sin pan porque planteemos algún tipo de huelga, por lo tanto, ya comeremos pan Bimbo, comeremos pan hecho o lo que sea, ¿vale? Pero evidentemente lo que no podemos permitir
es esta situación. Porque hay una frase que dice un compañero, ¿vale? Que es una frase que es muy buena, que es: la cláusula de revisión es la clave de la negociación, ¿vale? O sea, hoy en día negociar un convenio, si no se consigue cláusula de revisión, evidentemente estamos consiguiendo un convenio cojo, porque ya estamos firmando algo que vamos a pérdidas. Nosotros en la Federación tenemos casi todos los convenios con cláusula de revisión. No vengo a sacar pecho, ¿eh? Porque no todas las cláusulas de revisión son del 100%. Hay muchas diferentes cláusulas de revisión. ¿Tienen cláusulas de revisión? Sí. Algunas, evidentemente, no vamos a IPC real, ni el 100%, ni el 90%. Tenemos del 80%, del 85%, del 90%, del 75%. Tenemos muchas clases. Pero sí que es verdad que en aquellas, como decía Nuria, que las perdimos por la negociación, las estamos recuperando. Y, evidentemente, las estamos recuperando como podemos, porque no es nada fácil recuperar esas. Luego también me gustaría comentar dos grandes convenios que tenemos en la Federación, que ambos están firmados, ambos están publicados, pero la interpretación de las patronales aquí es muy diferente, ¿eh? Uno es el convenio del metal. El convenio del metal es un convenio que en el que, y aquí sí que siempre saco pecho, porque creo que es el convenio de Barcelona del metal, se pone como ejemplo en casi todo el Estado español, porque y está feo que lo digamos, pero oye, es que es verdad, o sea, conseguimos un convenio cojonudo, o sea, es buenísimo el convenio, por lo tanto, estamos todos y todas muy orgullosos del convenio. Pero ahora la patronal empieza a sacarle punta y a hacer interpretaciones raras y extrañas de cosas que estaban firmadas y publicadas y no tenían ninguna interpretación, porque la negociación se hizo para lo que se hizo, ¿vale? Entonces, sabiendo esto, ¿vale?, estamos esperando a que realmente la patronal no haga la adecuada interpretación del convenio para ir a por ellos y, evidentemente, volver. Porque supongo que sabéis que el convenio de Barcelona no hicimos huelga, pero sí que tuvimos salario conflicto porque les planteamos varias movilizaciones, incluso les planteamos una huelga, y en la mediación de la huelga conseguimos firmar, ¿vale? Luego hay otro convenio también, y además es un convenio clásico, un convenio que nunca en Barcelona había tenido problemas, que es el convenio de la construcción. El convenio de la construcción era un convenio potente, un convenio fuerte, que se negociaba, una parte viene negociada por el convenio estatal y otra parte la negociábamos en los cuatro convenios provinciales que tenemos en Cataluña. Pues en el convenio de Barcelona, a la hora de hacer la firma de tablas, pues decidieron los mismos firmantes del convenio estatal, porque están en la mesa, decidieron que en Barcelona pues no se firmaban las tablas salariales, decidieron que no se firmaban. Es verdad que el convenio de construcción tiene una salvaguarda muy buena, ¿vale?, que es el convenio estatal, que lo que tiene es que allí donde no se apliquen o no se firmen las tablas salariales, el convenio estatal las puede publicar y tendrán la aplicación directa. Pues nosotras y nosotros en Barcelona llevamos 2 años teniendo que ir a la paritaria. El primer año fuimos nosotros y nosotras los que instamos a la paritaria, pero resulta que este año, os lo quiero explicar porque la verdad es que es significativo y con esto veréis la clase de patronal de la construcción. Por la mañana hicimos una reunión, la compañera Juani, para tratar de firmar las tablas salariales. La respuesta por parte de la patronal es que no estaban de acuerdo con el incremento que se había negociado. Y eso lo decía alguien que había firmado el convenio estatal. Pues bueno, recuerdo que sale de la reunión, Juani me llama y me dice: oye, Nardi, me llama Antonio, oye, que no hay firma. Y por la tarde, la propia patronal que había dicho que no firmaba las tablas fue la que instó a la paritaria estatal a publicar las tablas. O sea, esto es de locos y de locas, porque además la portavoz de la construcción es una tía, yo creo que está loca, y los que están al lado de ella están todos locos, o sea, están todos zumbados, porque no es normal esta situación. ¿Vale? Entonces, y eso es lo que...
Y con esos cuatro ejemplos, lo que quería poner entre la, para que vieseis también el tipo de negociación que hacemos en nuestra federación. Está claro que la fuerza de la federación, la fuerza de FICA, ¿vale?, es una negociación responsable, justa, igualitaria, ¿vale? Nosotros y nosotras en la federación nos hemos comprometido con nuestros representantes, con nuestros afiliados y afiliadas, no firmar ningún convenio que tenga la más mínima pérdida para los trabajadores y trabajadoras de Cataluña, Barcelona, inclusive a nivel estatal, si en nuestras manos estuviese la firma del mismo, ¿vale? Porque entendemos que ha llegado el momento, y estos días, con el ejemplo que ponía Nuria del capo de los patronales, ¿vale?, que es muy mamón, dice que no se puede subir un 8% para una persona que pase de 1.000 a 1.080 y el hijo de su rastra, él sí puede subirse de 350.000 a 400.000 pavos al año porque lo vale su polla, ¿vale? Y aquí todos y todas tenemos coño y todas tenemos polla y todos deberíamos de ser iguales. Y ese tío que dice que representa a los patronos de este país, desde luego les está haciendo un feo favor a los patronos y las patronas de este país. Porque si esa es la imagen que quieren trasladar a sus trabajadores y sus trabajadoras, lo llevan claro, ¿vale? Porque es una forma asquerosa de negociar. O sea, lo que no puedo dar para los pobres, sí que se lo puedo dar a los ricos. Y esa es la patronal que tenemos en este país. Seguramente alguno bueno habrá, o alguna buena habrá, seguro. Yo no lo he conocido, pero seguro que lo habrá, ¿eh? Seguro que lo habrá porque seguramente tiene que haberlo. Entonces, por lo tanto, yo creo que en los convenios en nuestra federación tenemos, que va un poco en la línea del decálogo que tiene, evidentemente, el SNC. Para nosotros y nosotras es fundamental negociar la reducción de jornada, ¿vale?, porque tenemos que ir a las 32 horas, ¿vale? Todos sabemos que esto va a ser difícil, que es complicado, ¿vale? Pero es verdad que ya hay algunos ejemplos de empresas que lo están haciendo, ¿vale? Y yo creo que están teniendo buen resultado para la patronal y para los trabajadores y trabajadoras. Hay una cosa muy importante que en los convenios tenemos que luchar para minimizar como mínimo lo posible, que es la asociación y compensación. Porque, claro, firmar un convenio con asociación y compensación es firmar a que a trabajadores y trabajadoras de algunos sectores no tengan incremento salarial, porque como tengan un plus voluntario, se los van trasladando de un sitio a otro y se pueden tirar años sin tener incremento salarial. Por lo tanto, yo creo que es muy importante luchar contra la asociación y compensación. Tenemos que empezar a incluir en los convenios todo lo que tiene que ver con la transición justa, ¿vale? Quizás el convenio no es el sitio para eso, pero sí que es verdad que es un buen elemento para poner encima de las mesas negociadas todo lo que tiene que ver con la transición justa, porque evidentemente se nos viene una importante traslación de todo lo que tiene que ver con la energía, con los productos, con la electrificación, etc., los robots. El otro día en las jornadas que estuvimos de federación en Logroño nos pusieron un vídeo buenísimo. Pues si lo encuentro lo voy a poner para que lo pongáis, ¿vale? Y además era una empresa de masas congeladas que hacían pan. Y toda la unidad productiva eran robots, toda. El último paso, que se ve que no lo puede hacer un robot, ¿vale?, eran dos personas humanas sentadas en unas guías, echados así, con una navaja en cada mano, abriendo lo que se dice abriendo el pan, ¿vale? Y era lo único que hacían dos personas. Lo que no pueden hacer ni los robots, lo siguen haciendo las personas. Entonces, claro, ¿todo esto quiere decir que nosotros estamos en contra de la tecnología? No. Pero yo creo que la tecnología debería ser lo contrario de lo que se ve en ese vídeo. Todo aquel trabajo que sea penoso, que sea duro, eso es lo que deberían de hacer los robots. No quitarnos directamente, a lo mejor suena un poquito esto antiguo, ¿eh?, pero es que es verdad que toda la nueva tecnología al final va contra la mano de obra. Y hay una gran parte de este país que no sabe hacer otra cosa.
Porque alguien que lleva 40 años trabajando en una cadena de montaje, que tiene 59 años, no puede ponerse a hacer una ingeniería para tener un trabajo de los nuevos que van a venir. Por lo tanto, se tiene que tener muy en cuenta que todos tengamos nuestra posibilidad de seguir trabajando, no que una parte se quede en el camino, ¿vale? Luego, en los convenios también tenemos que empezar, y ya termino, ¿eh? Ya, no sé cómo voy. Ya, ¿me he pasado ya 3 minuticos? Bueno, venga, dos cosas y termino. Y la responsabilidad social corporativa de las empresas. En los convenios también tenemos que empezar a hablar de todo eso, porque ese es el sitio donde se pueden empezar a poner el germen de que tengamos unas empresas que tengan de verdad responsabilidad para con sus trabajadores y sus trabajadoras y también para los ciudadanos y ciudadanas de este país. Y luego, evidentemente, en los convenios tenemos que hablar de toda la figura de los fijos discontinuos, porque es una figura que para algunas y algunas puede parecer que es nueva, pero evidentemente en algunos tipos de industria y lo que no son industrias se han utilizado toda la vida, el fijo discontinuo. Pero claro, ahora, al tener la modalidad nueva para la industria, tenemos que en los convenios regular todo lo que tiene que ver con los fijos discontinuos, para que no sea un coladero de contratación, para que realmente tengan y sean para los que están, para lo que ha sido diseñado, para cubrir estacionalidad, situaciones temporales en las empresas. Para eso es el fijo discontinuo, no para cubrir la eventualidad. Y con esto y un bizcocho, hasta mañana a las 8. Estoy apagando. Ahora sí. Bueno, yo dar las gracias a Nuria por invitarme a participar en esta jornada y reconocer que después de más de 30 años afiliada al sindicato y participar en muchísimas cosas, creo que es la primera vez que me toca estar aquí sentada y cuesta, ¿eh? Pero bueno, intentaré hacerlo lo mejor posible. Yo de entrada explicaros, en servicios públicos, a mí me gusta aclarar una cosa. Los políticos no son empleados públicos. Los políticos son servidores públicos, o por lo menos se les supone. Ya sé que esto igual va a quedar un poco así, que están grabando, pero me arriesgo. Los políticos no son empleados públicos. Los empleados públicos son los que durante la pandemia habéis visto que han estado dando la cara y jugándose el físico, los que… Es que está abajo. ¿Ahora? ¿Sí? Bueno, pues son los empleados públicos, os decía, son los que os llevan el correo a casa, los que están limpiando los espacios públicos cada día, las personas que atienden a nuestros mayores o a las personas dependientes que tenemos a nuestro cargo. Los empleados públicos son los que nos están protegiendo día a día o los que están en la sanidad, atendiendo nuestra salud y, en muchos casos, salvando nuestras vidas y las de nuestros familiares. Esos son los empleados públicos que realmente comparo con los políticos porque los políticos tienen el salario que tienen y, en muchos casos, la gente confunde las condiciones de los políticos con las de los empleados públicos. Ellos no se rigen por las mismas normas de contratación y selección como los trabajadores públicos y sus salarios, desde luego, no son los mismos, eso os lo aseguro. Deciros, por ejemplo, que con la subida del SMI hemos conseguido que muchos colectivos de empleados públicos por fin cobren eso. Quiere decir que cobraban por debajo, que están rondando el salario mínimo y son empleados públicos. Para que, de una vez, igual el concepto de empleado público privilegiado nos lo vayamos quitando de ese fondo. Para continuar, os diré que como negociación colectiva, los empleados públicos tenemos un gran problema, que estamos sujetos a mucha legislación,
a leyes, normativas, a todo. Pero además estamos sujetos a una ley de presupuestos. Eso quiere decir que si el presupuesto del Estado no cuadra, es fácil, se recorta a los empleados públicos. Y a eso le añadimos que estamos en una comunidad, pues a los empleados públicos de la comunidad autónoma también se les recorta doblemente, como nos ha pasado en los últimos 20 años, que llevamos no solo recortados, sino llevamos congelados desde entonces. Con lo que supone no solo de recorte económico, sino de condiciones laborales o de acuerdos que teníamos firmados hace un montón de años, consolidados, pero que, como estamos sujetos a unas leyes tan rígidas, pueden decidir, por acuerdos del Ministerio de turno, pues eliminarlos o dejarnos sin efecto o congelados. A partir de ahí, deciros también que no solo tenemos recortes y congelación, es que hay unas leyes que impiden o justifican que no se contrate personal en las administraciones públicas. Eso quiere decir que si veis la media de edad que va subiendo en los trabajadores y trabajadoras de las administraciones públicas, esa media de edad va subiendo, la gente se va jubilando, pero tienen la excusa legal de que no pueden reponer las plazas que queden vacantes. Eso supone que no solo tengamos media de edad más alta, sino que además tenemos que hacernos cargo del trabajo de la compañera o compañero que tenemos al lado que se ha jubilado y que, como no van a sustituir, nos tocará hacer el doble de trabajo. Explicaros de la situación actual, de los acuerdos que podemos destacar sobre todo, porque no todo va a ser malo, es menos malo, pero tenemos una serie de acuerdos que en los últimos dos años nos han hecho que veamos un poquito la luz. Uno de los acuerdos es algo que nosotros no hemos provocado, que ha provocado nuevamente, ha sido la administración pública la que ha provocado un caos absoluto al llevar casi 20 años contratando gente, eventuales, temporales, interinos. Algunos de ellos, ya os digo, que llevan como 20 años en plazas y que luego no las han cubierto definitivamente. Eso supone que en la administración pues hay miles de personas que están ocupando plazas eventualmente, temporalmente, sin poder llegar a una estabilización. Cuando el sistema ha colapsado y se ha visto que se estaba haciendo un uso indebido de todo esto, los sindicatos, básicamente UGT y el otro, el vecino de CCOO, pues firmamos un acuerdo con la Administración, con el Ministerio de Administraciones Públicas, para resolver este problema que, ya os digo, no lo habíamos creado nosotros, pero que nosotros tenemos la intención de que se resuelva, pero que se resuelva de una manera legal, con cobertura jurídica a la gente. No como seguramente a todos vosotros os habrá llegado esas famosas plataformas que detrás tienen a estos, como decía el compañero, gabinetes jurídicos que se están forrando a base de asesorar y llevar demandas de los interinos vendiéndoles humo, porque a los interinos, a los trabajadores eventuales, no se les puede vender humo, no se les puede dar indefensión jurídica o mentirles y establecer un sistema en el que luego, con el paso de los años, puede existir demandas y vuelvan a la calle, se vayan a la calle sin conseguir esa plaza. Nosotros lo que queremos es que se dé una estabilidad, que se haga un proceso de estabilización como el que estamos haciendo, para dar una estabilidad pero con cobertura jurídica. Llevamos casi dos años trabajando en el tema, hemos dedicado, bueno, casi todos los delegados y delegadas de servicios públicos estamos metidos en los procesos de estabilización, haciendo cientos de asambleas, asesorando persona por persona, negociando las bases administración por administración, tramitándole incluso las solicitudes a cada aspirante que lo solicita.
intentando que todo el proceso tenga eso, la cobertura jurídica necesaria para que luego no vuelva atrás ni dejemos a nadie en una indefensión. Estamos trabajando en ello, hemos hecho la fase más importante, que era publicar todas las convocatorias. No hemos acabado, nos queda mucho por delante, pero deciros que en Cataluña, por ejemplo, tenemos contabilizadas más de 64.000 plazas que se convocan para que tengan una cobertura definitiva de la persona que ocupe esas plazas, que esperemos que sean las personas que están ocupándolas, pero que son convocatorias hechas como se tienen que hacer, no como las están vendiendo por ahí. Luego, otro acuerdo que para nosotros ha sido fundamental, en octubre del año pasado firmamos UGT con Comisiones, firmó un acuerdo con el Ministerio de Administraciones Públicas sobre la administración del siglo XXI. Por fin, después, ya os digo, de 20 años congelados y con recortes, se firma en el acuerdo una parte que es económica, donde en un plazo de 3 años podremos llegar a tener un aumento salarial de un 9,5 más o menos, teniendo en cuenta pues eso, que estamos congelados hace 20 años, que la subida de un 9,5 es de agradecer y es una gran subida, pero recuperar todo lo que nos han recortado va a ser difícil, pero es un paso y nosotros entendemos que es un gran paso y nos alegra que hayamos podido llegar a ese acuerdo. Pero de ese acuerdo hay otra parte en la que nosotros consideramos que también es fundamental, que habla de muchos temas que afectan a la administración pública y que no solo afecta a los empleados públicos como tal, sino a los usuarios, a la ciudadanía que hace uso de los servicios públicos. En el acuerdo habla de reducción de jornada. Todo lo que se ha pactado en el acuerdo, de lo que se ha firmado el acuerdo, está condicionado, como no, en todo lo que nosotros firmamos. Luego se ha de condicionar en que las diferentes administraciones desarrollen el acuerdo, lo aprueben y desarrollen los acuerdos. O sea, en nuestro ámbito no es tan fácil como firmar y empezar a aplicar. Pero sí que se ha firmado la reducción de jornada. Si es posible y conseguimos que sea 4 días de jornada laboral, se ha instado a que todas las administraciones públicas tengan planes de igualdad. Y aquí me gustaría hacer un inciso y reconocer y valorar el gran trabajo que hacen las mujeres que están negociando y haciendo el seguimiento de los planes de igualdad. Están haciendo un trabajazo, están dejándose la piel y están encontrando en nuestro ámbito, en servicios públicos, están encontrando que las empresas no están por la labor, que seguramente en el resto de federaciones está pasando lo mismo. Se ven obligadas porque les marca la ley que si no tienen un plan de igualdad, pues no podrán firmar con la administración. Pero en nuestro caso, que deberíamos dar ejemplo, nos estamos encontrando que ya no es que estén por la labor, es que se niegan y cuando ya existe una multa es cuando a correr y firmar, pero porque tienen que hacer el protocolo, no porque realmente crean en esto. Y aquí yo siempre lo digo, yo tengo una opinión particular sobre el tema, creo que cuando firmamos el tema de los planes de igualdad nos dejamos una parte que era obligar a las empresas y que la administración apostara de verdad en que facilitara recursos a la gente que está negociando los planes de igualdad, que las compañeras tuvieran la misma cobertura legal como un delegado de prevención. Sé que alguna vez que lo hemos hablado con la responsable en Madrid, nos dice que sí es verdad que se han dado cuenta que si no se le da una cobertura a la persona que controla el plan de igualdad y se
que se puede. No le voy a dar más la chapa, solo porque no tenga micro. Bueno, pues eso, el acuerdo va dirigido a que modernicemos la administración pública, que toca, que hagamos políticas, que hagan políticas y modelos de administración pública dirigidas a las personas, que los trabajadores de la administración pública se adapten a las nuevas tecnologías, pero que la administración les facilite el poder formarse y prepararse para una administración de futuro. Y a la vez, este acuerdo, hay una parte en la que yo hago mucho inciso. Lo que pasa es que, como os he dicho, dependerá de la Seguridad Social si lo acepta y modifica según qué condiciones, porque hay un apartado en el que habla de la jubilación y nosotros teníamos por ley derogada la posibilidad de jubilación anticipada aunque tuviéramos los requisitos. Este acuerdo del año pasado deroga la imposibilidad de jubilación anticipada con contrato relevo, pero por supuesto habrá que negociarlo con la Seguridad Social donde nos autorice a que esto pueda ser así. A partir de ese momento, lo bueno es que una vez, si se consigue, que yo espero que sí, podamos tener el contrato relevo y va a hacer que la gente joven muy preparada que tenemos en este país pueda acceder a la administración, pero además quieran acceder a la administración, porque es verdad que vemos que la gente joven, aunque tiene la posibilidad en alguna ocasión de acceder a trabajar en la administración, no la ven tan apetecible. La ven como algo lo que se estanca y vives un poco fuera de la realidad actual. Se necesita una administración pública moderna, cercana al ciudadano y cercana a las nuevas generaciones, y eso pasa porque aprobemos estas cosas. La jubilación anticipada con contrato relevo es una gran oportunidad para todo eso. Luego se habla en el acuerdo de modernización, de ser sostenibles, de respetuosos con el medio ambiente, que la administración tiene que dar ejemplo, y si no lo hace de esta manera, el resto va a ser imposible que sigan en la misma línea. Me he perdido ahora un poquillo, me sitúo, ¿eh? Ah, ya está. Bueno, voy a la parte final. Qué poco tiempo, ¿verdad? Bueno, ¿qué queremos de la administración en el futuro? Pues un poco lo que os he adelantado. Os quería adelantar, bueno, quería situar básicamente varios acuerdos en los que nosotros estamos muy orgullosos, sectoriales, y lo hago brevemente. En sanidad, por ejemplo, en la sanidad del SISCAT, del concertada, ha llegado a un gran acuerdo y sobre todo está vinculado a una mesa de equiparación de la sanidad, de categorías profesionales. O sea, nosotros entendemos que sea privada, concertada o pública, la sanidad, las personas que trabajan en la sanidad han de tener las mismas condiciones de trabajo y, si es posible, las mismas retribuciones económicas. Por lo tanto, no entendemos que estés en el ámbito en el que estés, tengas que tener un salario o unas condiciones laborales, incluso una jornada diferente, solo porque estés en una concertada, una privada o una pública. El acuerdo es fantástico, ya os digo, pero además la condición de que se abra esa mesa de equiparación de categorías entendemos que para nosotros es algo muy importante. Luego, hacer mención sobre todo a un grupo, bueno, un sector que es el de la dependencia, que es de los sectores en los que os decía que llegan al salario mínimo y gracias que se sube, por fin superan los 1.000 euros de retribución. Es un sector que, como el resto de administración pública, tiene una edad media muy elevada, que está más para cuidar, como dice nuestra secretaria general,
son sectores que están más para que les cuiden que no para cuidar y están trabajando con el salario que están y con las condiciones laborales que tienen. Se ha firmado un convenio en el sector que es bueno, con unas condiciones buenísimas, pero hay patronales que se niegan a aplicar ese convenio. Hemos ido a juicio, se nos ha dado la razón, pero se siguen negando a aplicar el convenio. Y ahí estamos peleando para que apliquen un convenio firmado, que un juez le dice que apliquen, pero que no aplican. Y yo ahora ya me voy a futuro. Futuro es eso, administración para todos, de todos, como dice la campaña de servicios públicos, de todas las personas y para todas las personas. Moderna, ágil, cercana, sostenible, ecológica. Y a partir de ahí, si la administración da ejemplo, el resto continúa. Siento haberme enrollado más de la cuenta. Gracias por... Me quedaban dos páginas. Me he perdido con el micro. Hola. Tienes que apretar más. Tienes que apretar un rato más. Igual es que está... ¿Este lo has apagado tú? No. Hola. Buenos días. ¿Se oye? Pues está encendido. Sí, pues ya está. Sale un 3. ¿Hola? Coño, tengo que poner aquí. Hola, buenos días a todas y a todos. En primer lugar, agradecer la invitación a estas jornadas. Y en segundo lugar, yo había preparado... ¿Que no va? Esta no. Yo había preparado una presentación, pero si me permitís, no me voy a centrar en esa presentación. La dejo ahí porque el trabajo está hecho. Creo que son 5 objetivos que la Federación se ha puesto como cumplimiento en la negociación del año 23. Lo único que, escuchando a mis predecesores, estaba pensando... ¿Yo qué explico? Porque, claro, los criterios de negociación colectiva son bonitos, salimos todos de aquí fuertes para llevarlos a las mesas de negociación, pero luego llegamos a las mesas de negociación y al final se firman unos convenios donde a veces se consiguen los criterios que te has puesto y a veces no. Normalmente se consiguen más criterios o los criterios que no te has impuesto se consiguen más que los que te impones. Por lo tanto, yo creo que la situación en las mesas de negociación es diferente, es otra realidad y sobre todo en nuestra federación, que escuchando a los compañeros, pues nosotros tenemos una federación diferente, porque evidentemente nos cuesta muchas veces implementar e incluir medidas que en otros sectores pues discuten menos, pero sí que nos hemos trazado 3 grandes bloques como criterio. Hola. ¿Ahora? Decía que nos hemos trazado 3 bloques como objetivos para la negociación colectiva del año 23. El primer bloque lo hemos centrado en el tema de salarios. Tenemos que conseguir garantizar o limitar la inflación, el impacto de la inflación en los salarios. Evidentemente, eso se puede conseguir solo mediante las cláusulas de revisión salarial. A nosotros nos cuesta mucho pactar cláusulas de revisión salarial, no como los compañeros de FICA, puesto que la cláusula salarial en el 50% de los convenios firmados en el 22 hemos conseguido que se aplicase. Por lo tanto, tenemos un déficit ahí de un 50% de los convenios firmados en el 22 que no hemos podido conseguir cláusula de revisión salarial.
No obstante, seguimos trabajando en ello. También seguimos trabajando en que el incremento salarial esté por encima del IPC, de la inflación, para empezar a recuperar ese poder adquisitivo que en los años 20, 21 y 22 los trabajadores y trabajadoras del sector han perdido. Y en ese camino estamos con la dinámica de también de fortalecer los salarios más bajos. Nosotros somos una federación donde muchos grupos profesionales están por en igualdad del salario mínimo interprofesional, no un grupo profesional, sino varios grupos profesionales. Por lo tanto, el salario mínimo interprofesional del 23 lo que nos ayuda es a reestructurar esa clasificación profesional y esas tablas salariales con ese empuje que le ha dado del 8% en el salario mínimo interprofesional, lo cual repercute que todos aquellos salarios que tenemos en tablas en igualdad al salario mínimo interprofesional pues puedan avanzar en esa línea. Por lo tanto, a nosotros y en especial en muchos sectores de nuestra federación, eso es una gran ayuda. En segundo lugar, tenemos el bloque de la contratación. Siempre nos hemos puesto como objetivo que la contratación temporal sea una excepción y no una generalidad. Seguimos trabajando en ello y en algunos sitios los podemos conseguir, en otros ámbitos pues no lo podemos conseguir, pero evidentemente seguimos trabajando y no dejamos de trabajar para intentar que el contrato indefinido sea el contrato que se aplique en todos los sectores de nuestra federación. Junto a ello hay un elemento nuevo que las patronales están poniendo encima de la mesa, que es el contrato fijo discontinuo a tiempo parcial. Sabéis que con la última reforma el tiempo parcial de fijo discontinuo no se puede aplicar si no lo regula el convenio sectorial. En ese sentido estamos teniendo problemas porque las patronales quieren aplicar este contrato, pero evidentemente nosotros nos oponemos a ellos siempre y cuando no se regule una actividad mínima y una jornada semanal mínima, porque entendemos que el fijo discontinuo a tiempo parcial en algunos sectores, como por ejemplo en la hostelería, sí que tiene sentido, pero en otros sectores como el comercio, como la seguridad privada o como oficinas y despachos, por ejemplo, tampoco tiene sentido. Pero evidentemente estamos intentando pues que nuestros argumentos sean acogidos con la patronal. Pero bueno, ahí seguimos. Y por último tenemos el último bloque, que serían las condiciones de trabajo. Ahí lo he puesto en una frase muy, muy, muy bonita, que es avanzar en derechos y no dejar a nadie atrás. Nosotros también tenemos otra peculiaridad, que tenemos una jornada anual cercana a los 1.815, 1.826 horas anuales. Tenemos convenios que aún regulan esa jornada. Intentamos, ya sea a través de las licencias de asuntos propios, ya sea reduciendo la jornada, pues intentar rebajar esa jornada a unos umbrales que evidentemente es las más óptimas en nuestros sectores. Seguimos en el intento, nos cuesta y bueno, y aún nos quedan algunos convenios que reflejan esa jornada anual. Tenemos otro objetivo también en referente al tiempo de trabajo, que es regular el teletrabajo. El teletrabajo, sabéis que hay una ley que lo regula, pero lo deja abierto a la negociación colectiva. Estamos en ese intento de regular, de establecer un protocolo, un procedimiento, para que en los ámbitos de las empresas no se discuta, sino que se aplique esa regulación del teletrabajo. Tenemos también el tema de las licencias retribuidas. Estamos centrados en equiparar las licencias retribuidas de las parejas de derecho a las parejas de hecho. Ahí avanzamos y junto a ello pues los temas de política de igualdad, igualdad retributiva y evidentemente materias que sí que es verdad que hace 3 o 4 años nos costaba aplicarlas e implementarlas en los convenios colectivos, pero parece que las patronales y los gremios en el tema de la igualdad pues ya van flexibilizando su postura al respecto. Sí que es verdad que en el tema de la prevención y la siniestralidad pues volvemos a empezar como hace 3 años con los temas de igualdad. No quieren hablar de eso, no quieren implementar ninguna medida al respecto. Y luego, por último, en el bloque de las condiciones de trabajo sí que incluimos unos beneficios sociales, el regular pues ayudas, premios que faciliten la conciliación y faciliten el día a día de las personas trabajadoras.
Y por último, no quiero acabar diciendo que para nosotros las elecciones sindicales son vitales, porque tienen un impacto directo en las mesas de negociación. Donde somos mayoría en las mesas de negociación, firmamos los mejores convenios o los convenios que en esos momentos son los más adecuados para el sector. Y donde somos minoría, pues evidentemente tenemos unos convenios pues que son los que son, donde muchas veces no firmamos esos convenios y donde otras, pues evidentemente, lo firmamos porque en su conjunto general son óptimos o son menos malos de los que hubiesen podido ser si UGT hubiese sido mayoría en la mesa de negociación. Y por mi parte nada más, agradecer la presencia siempre en la mesa de negociación de los compañeros y compañeras que forman parte de la representación de UGT y que yo creo que estos objetivos en el 2023, pues al menos como mínimo el 50% o el 60% los deberíamos cumplir. Muchas gracias. Bueno, que... Sí? Vale. Nada, i ara sí, bueno, ara si algú vol fer alguna pregunta, aportació, reflexió, ara tenim 10 minutets. Per allà darrere. Vale. Hola. Bon dia. A veure, jo quiero colocar algunas cosas que creo que nos han dicho y otras que sí, ¿sabes? Primero, tema de reducción de jornada. Correcto, bien. Pero básicamente lo que ocurre en muchos sectores, sobre todo FESMC, es que se hacen muchas más horas de lo que marca la jornada y muchas son horas extraordinarias que no son reflejadas. Y ahí está el registro de jornada, que podemos utilizar y no sé si sería antes de la reducción de jornada el cumplir las 80 horas. Luego, materia LGTBI. Habéis comentado, pero no habéis aterrizado ninguna cláusula específica o cosa que lleva a la negociación colectiva. ¿Qué más? Materia medioambiental. Tres cuartos de lo mismo. Pero yo he escuchado por ahí en otros foros que sí que proponíamos desde la UGT el que hubieran comisiones, como puede ser la de prevención de riesgos laborales, con unas horas destinadas y con unos recursos, como con un técnico de medio ambiente pueda estar en esas comisiones. ¿Qué más? Luego, para mí, es importante que las empresas, la gente, pueda tener trayectoria profesional. Y ahí está el tema de los grupos profesionales. En mi empresa, por ejemplo, hay un convenio de empresa que con el convenio de sector las actividades no cuadran mucho y tenemos que aterrizar las faenas que desarrollamos en la empresa con la del convenio del sector. Luego está el tema de las vacantes, que siempre intentamos que la empresa la ponga en el convenio, pero siempre nos dicen que no las publiquen. Y luego el tema de la formación, el tema de los permisos individuales de formación y las 20 horas. ¿Qué más? Y luego dos reflexiones. Primero, llámame utópico, pero para mí podemos imaginarnos una sociedad sin trabajo con el tema de la digitalización. Sé que no vamos a llegar, pero bueno, me sirve para caminar hacia allí. O sea, digitalización y robótica, sí, pero no para los mismos, ¿vale? Y luego el tema de, vale, tenemos convenios que en los 1080 le afectan. Yo no sé en qué situación nos deja que nuestros convenios firmados estén por debajo del SMI. Pero por otro lado, también pone en valor otra tarea sindical, que es el diálogo social, que resulta que mayoritariamente la cuota que pagamos no va para nosotros, que va a la sección sindical, sino que va para el diálogo social y para la gente que no está afiliada. Por lo tanto, que las dos patas que tenemos para cambiar la sociedad, una es el sindicalismo y otra la política, pues, oye, hay una que parece que está funcionando más que la otra. Y entonces decíais que la cláusula de revisión es la clave de la negociación. Yo, bajo mi punto de vista, la clave de la negociación es la percepción que tenga el que tienes enfrente de tu poder de convocatoria. Y yo creo que con esto, con el diálogo social, que nos superen derechos a la negociación, pues tenemos un problema con la movilización. Y ya está. Eso es lo que quería decir. Bueno,
Hostia, Ángel. No. Yo, con el tema de medio ambiente, yo, por ejemplo, no he hablado del tema de medio ambiente porque luego hay una mesa de salud laboral y, evidentemente, para mí la salud laboral y el medio ambiente van juntos. Por lo tanto, luego hablaremos también de medio ambiente porque, evidentemente, la petición del delegado de medio ambiente la tiene esta organización desde hace mucho tiempo, ¿vale? Con el tema de la adecuación de grupos y la adecuación de categorías, es verdad que muchas veces el convenio colectivo regula una serie de categorías y de grupos profesionales y hay empresas que están bajo ese convenio colectivo, aunque tengan convenio de empresa, que es difícil casar las categorías. Yo, por ejemplo, puedo poner un ejemplo de nuestra federación, aparte del tuyo, ¿vale? Que son los compañeros de IDIADA, ¿vale? Los compañeros de IDIADA es una empresa que en teoría se dedica a probar coches, cuestiones de automoción y tal, y están en el convenio del metal, ¿vale? Y claro, el convenio del metal regula la figura del conductor, ¿vale? Pero claro, un conductor del convenio del metal va por una carretera a 80 con el cinturón puesto y todas las medidas de seguridad. Y aquí los compañeros y compañeras de IDIADA están en una pista probando coches a 300 kilómetros por hora, sin cinturón de seguridad, sin techo, sin asiento, sin lo que tengan que probar. Claro, casar eso con el convenio del metal es complicado, pero bueno, es el convenio de referencia, por lo tanto, hemos hecho, ¿verdad, compa?, lo que podemos y vamos haciendo lo que se puede. Y con el tema del LGTBI, yo lo que he planteado es que para la federación es muy importante empezar, porque creo que hasta ahora ha sido el hermano feo de la igualdad, el tema del LGTBI, empezar también a darle caña en el tema del LGTBI. Y he puesto el ejemplo del convenio del metal, ¿vale? Pero este que os habla va a seguir insistiendo, porque yo creo en la igualdad real y creo en la igualdad real en todos los aspectos de la igualdad. Y evidentemente nadie puede estar discriminado por su condición, género, sexual o como queramos decirlo. Aquí todos y todas iguales en derecho. Y gracias, Ángel. Apreta B. Otro. Hola. Vale. Molt ràpid. Hi ha qüestions de les que no parlem específicament, però és veritat que no hem parlat del tema LGTBI, però si aneu a la pàgina web de la UGT de Catalunya, .cap/negociació, trobareu totes i cadascuna de les clàusules que van dintre d'un conveni en matèria d'igualtat, en matèria LGTBI, en matèria de medi ambient. Una de les reivindicacions és el delegat i delegada de medi ambient. No ho he comentat a la meva presentació, però tingueu en compte, fa anys que tenim aquesta pàgina web, l'anem actualitzant, hem ficat totes les clàusules noves que es poden incloure als convenis col·lectius arrel de la reforma laboral. I no és per res, no és per fer-nos publicitat, però a vegades ens ho hem de fer. Som l'única organització que tenim una web de negociació col·lectiva, som l'única organització, quan ens comparem moltes vegades i veniu i diu, és que Comissions tiene esto, Comissions tiene lo otro, doncs Comissions Obreres no té una pàgina web en matèria de negociació col·lectiva i aquí, de veritat, jo us convido a que la mireu perquè hi ha clàusules per absolutament tot que podeu adaptar als vostres convenis col·lectius, res més. Hola, buenos días. Bueno, yo felicitar por estas jornadas que son de las jornadas potentes que realizamos cada año a nivel de afiliados y que gusta venir a ellas, ¿no? Yo creo que
que debemos de hacer un poco de autocrítica todos los que habemos aquí, desde la mesa hasta el último de la sala, en el sentido de cuál es la fuerza de la negociación colectiva. Yo creo que la fuerza de la negociación colectiva en los últimos años la estamos perdiendo y la estamos perdiendo por culpa nuestra. Y esa es la autocrítica que creo que debemos de hacernos todos. Y digo por culpa nuestra porque estamos abandonando las calles. Es decir, los que estamos en las mesas de negociaciones o estáis en las mesas de negociaciones sois más o menos fuertes en función del poder de convocatoria que se tiene. Y estamos todos hartos de ver cómo se convocan manifestaciones donde van cuatro gatos. Triste, patético. Y sabéis todos y cada uno de los que habéis aquí que es la puta realidad. Patético. Entonces luego vas y te vuelves a sentar. Después de esa manifestación te vuelves a sentar con la patronal. Y milagrosamente no se ríe en tu cara, seguramente porque algunos todavía conservan algo de respeto. ¿Vale? Esa es la debilidad grande que tenemos. Y eso solamente lo podemos subsanar desde la autocrítica y contando e implicando a los delegados cada vez más y dando cada uno de nosotros un poquito más. Y no creyéndonos el ombligo del mundo y mirándonos solamente nuestro ombligo cuando tenemos el problema encima cada uno de nosotros. Y cediendo en otros sectores y siendo un poquito más generoso, decir, yo porque mis 21 delegados de Tusal no pueden ir, aquí hay gente que sabe que no es mi caso, no pueden ir a una manifestación del metal. ¿Dónde está escrito eso en los estatutos de la UGT de Cataluña? ¿Dónde está eso puesto? ¿Por qué el metal no puede venir a una manifestación del transporte? Si ya, bueno, de hecho ya no lo hacemos ni entre los propios sectores de nuestra federación. De la misma federación nuestra, los agrarios no van a los del metal y los del metal o los de... En fin, ¿para qué voy a poner ejemplo que se vaya a dar alguno por tocado? Esa es la puta realidad. Entonces, o trabajamos en eso o somos lo que somos. Y no voy a poner ningún calificativo. No, pero a ver, yo creo que, ya que intervino el compañero, yo creo que tienes toda la razón. Micro. Vale, no, es que como tengo una voz aterciopelada, pensaba que se me iba a escuchar, vale, pero entonces no se graba bien, tenéis razón, perdona. Yo creo que tienes razón al 100%, o sea, cuando yo decía que en la federación, por ejemplo, hemos conseguido firmar convenios, no los hemos firmado, o sea, los hemos firmado físicamente en la mesa, pero los hemos ganado en la calle, ¿eh? O sea, el convenio de metal de Barcelona se ganó en la calle, ¿eh? Porque, y estoy completamente de acuerdo contigo, y nosotros desde la federación también insistimos en que se tiene que dar el músculo y el poder, o lo tenemos en la calle o lo tenemos en ningún sitio. Porque es verdad que tenemos, hoy en día conocemos políticos, los llamamos, nos atienden, vienen a reuniones. Oye, que tengo un problema en esta empresa, vienen a darle palmaditas a los compañeros y las compañeras, pero sí que hemos perdido el poder de la calle. Pero bueno, la autocrítica yo creo que la hacemos, y si no la hacemos la deberíamos de hacer. Pero ahí es donde todas y todas también tenemos que poner nuestro granito de arena. Estamos en una jornada de negociación colectiva del Sindicato Nacional de Cataluña y yo veo poca gente. Claro, o sea, pero es que eso es lo que nos pasa a todos y a todas. Cuando convocamos, en función de lo que convocamos, viene lo que viene. Y todos y todas tenemos que empezar a creernos dónde estamos y para lo que estamos, ¿vale? Y además, yo que me caracterizo por no tener un lenguaje demasiado políticamente correcto, ¿vale? Evidentemente, si queremos ganar, tenemos que pelear. Los grandes acuerdos en este país siempre se han conseguido luchando. O sea, en una mesa de negociación no somos tan buenos y tan buenas negociando para conseguir depende de qué cosa. Se consigue si detrás tienes músculo. O sea, yo estoy de acuerdo contigo. Entonces, vamos a ponernos todas y todos a trabajar, ¿vale? Porque a veces también es verdad que dicen, bueno, es que la ejecutiva esta, la ejecutiva la otra. La ejecutiva es lo que es. La fuerza la dan los afiliados y las afiliadas. Y tenemos muchos, ¿eh? Otra cosa es que no ejerzan de afiliados y afiliadas. Y esos también tienen que hacer autocrítica, ¿eh? Porque si estás en el sindicato y de verdad crees en el sindicato, tienes que salir a defender tu sindicato. Y hay veces que a la gente le da vergüenza decir que está afiliado a la UGT. Hay gente que le da vergüenza. Y hay gente que se esconde. Pues en el momento que dejemos de escondernos, a lo mejor empezamos a ocupar otra vez las calles. Yo, ¿me oís? Sí, ¿no? Yo, toda la razón, pero además yo voy más allá. Yo creo que
tendríamos que volver a hacer primero de sindicalismo, ese que nos enseñaban a... Y he de reconocer que Servicios Públicos últimamente está haciendo muchas reivindicaciones en la calle para defender eso, los servicios públicos, la sanidad, la educación, y encontramos a muchos compañeros y compañeras del sindicato. Pero es que hemos de recordar, UGT es una, estés en el ámbito en el que estés, y es lo que decía el compañero, cuantos más seamos, más fuertes seremos. Y a veces nos olvidamos, mirando lo que tú decías, el ombligo, de que formamos parte de un gran sindicato en el que tenemos una fuerza tremenda y una estructura tremenda, pero que nos cuesta, y que nos hemos olvidado de primero el sindicalismo, aquello de todos a una y todos apoyándonos, seas del sector que seas y de la federación que seas. Si recuperamos eso, pues yo creo que nos irá mejor en el futuro. Si no, viendo la opinión que tienen las nuevas generaciones del sindicato, o empezamos a cambiar esas cosas o moriremos de aburrimiento. No desaparecerá, porque UGT no va a desaparecer nunca, pero o cambiamos actitudes, chips y maneras de hacer las cosas, o ya digo, morimos de aburrimiento. Gracias. Buenos días. Yo voy a plantear una pregunta diferente también, pero que entra dentro de la negociación colectiva y que no se ha planteado aquí. A ver, ahora mismo, por la experiencia que yo tengo, que estoy asesorando en una delegación, hay muchos convenios que están decaídos, que llevan años sin negociarse. Y entonces, a mí lo que me está costando es vincularlos a los estatales, porque las cláusulas, estas que se preveían, ¿cómo se llamaban?, de derecho supletorio, no se actualizan. Y entonces, estos convenios, en el caso del otro día, había uno que estaba decaído desde el 2008. Claro, yo ahí me limito a poner el salario mínimo interprofesional, pero como comprenderéis, del 2008 a hoy, todas las condiciones sociales, de permisos y demás, no se traen. Y yo lo que pediría a todos los que negocian, que no se tuvieran en cuenta, que se tuvieran en cuenta esos convenios para traerlos al presente, o como mínimo las cláusulas de derecho supletorio, que te los trajeran a un convenio más actualizado, porque es triste a decirle a algunos compañeros esto que lo tiene todo el mundo, tú no, porque es muy antiguo el convenio, está decaído, pero no hay cómo vincularlo al de por arriba, porque la cláusula de adhesión no está bien redactada. Era simplemente esto, que se tuviera en cuenta esa cláusula de derecho supletorio, que pudieran arrastrar estos convenios, que por ser minoritarios pero que afectan a trabajadores, los trajéramos a la actualidad. Simplemente era como un comentario o una posible aportación. Gracias. Ahora, una cosa es un convenio decaído que no existe. Y otra cosa es en ultraactividad, prorrogado en el tiempo por falta de denuncia. A ver, ahí hay una solución muy fácil. Buscar una patronal que se siente a firmar ese convenio. Nosotros en nuestra federación hemos tenido varios problemas, que han desaparecido las patronales, por lo tanto, o hemos solicitado la extensión a un convenio general, o hemos iniciado negociaciones con las dos patronales mayoritarias en Cataluña para que asuman esa negociación. Pero evidentemente, si es un convenio que está prorrogado en el tiempo, pues evidentemente yo creo que ahí lo interesante sería denunciar, y una vez con el ámbito abierto, pues intentar buscar alguna patronal, algún gremio, o evidentemente si hay ámbito superior, pues ahí tienes la solución. Y sobre todo, no olvidar una cosa, porque aquí de las intervenciones parece que los convenios los negociamos nosotros y los firmamos nosotros. No, esto es una negociación de dos partes. Ojalá lo firmásemos nosotros y los negociásemos nosotros, porque entonces en dos meses estaría, o en un mes estaría todo firmado. Aquí tenemos una contraparte, donde en muchos casos está Fomento, que ya sabéis lo que dice el presidente de la COE en sus declaraciones, con ese talante tenemos que negociar. En otras situaciones está Pimec, que desde que ha habido un cambio en sus alturas, pues tiene otro talante. Y en otras veces están los compañeros de viaje, que son más rojos donde son minoría y son más amarillos donde son mayoría. Con todo eso tenemos que jugar, ¿eh?
Es que la crítica es muy fácil, pero la gente que está en las mesas de negociación, y aquí debe haber algunos cuantos, ¿qué hacemos cuando la otra parte dice que no? Pues tendremos que ser sutiles y buscar. Juan decía, ¿qué fuerza tenemos en la negociación colectiva? Pero es que la fuerza de la negociación colectiva tiene muchas vertientes. Puede ser el respeto de UGT en la mesa de negociación. Eso hace mucha fuerza. Puede ser la idiosincrasia de cada sector. El sector de comercio, el sector de hostelería, no tiene la misma fuerza que sectores más sindicalizados. Cuando se convocan huelgas generales, ¿sabéis el éxito que se tiene en comercio? Cero, porque tú no puedes parar el comercio, tú no puedes parar la hostelería. Es más, cuando se convocan y hemos ido de piquetes, nos vamos a los bares a tomar un café. Y no entendemos que por qué está cerrado, si tenemos que ir a tomar un café. Coño, pero es que tenéis que ser conscientes de que la negociación colectiva es cosa de dos. Incluso a veces es cosa de tres, porque tenemos que negociar con los de enfrente y con los de la derecha o de la izquierda. Y ya sabéis cómo son nuestros compañeros de fatiga, que solo saben que sacarse la foto. En las movilizaciones con banderitas y en las mesas de negociación haciendo lo que hacen. Con eso tenemos que jugar. Y evidentemente la fuerza pues es la que es. Juan, a mí me han enseñado siempre que hay que trabajar con lo que se tiene. Y punto y pelota. Y yo creo que eso es una de las partes que hace grande esta organización. Trabajar con lo que se tiene. ¿Que podríamos ser más? Pues mejor. ¿Somos los que somos? Pues tenemos que avanzar en ese sentido. Porque si nosotros no estamos en las mesas de negociación, ya veis los convenios que se firman. Y tenéis el ejemplo de los convenios de empresa, donde están firmados por comités de empresa que muchos de ellos no tienen asesoramiento de las organizaciones sindicales. Y ya veis los convenios que se publican. Entonces, evidentemente, tenemos que ser conscientes de eso. Y en tu caso, solución hay. Ahora, el tiempo, pues bueno, se dirá. ¿Hola? Sí. Bueno, esto con Nardi ahí en Logroño, ya lo hablamos con los compañeros que también estuvieron. A mí me preocupa, bueno, lo que el compañero... ¿Juan? Lo que Juan ha comentado es real. Y la gente llama a la gente. Y si entre sectores nos apoyamos, visualmente solo ya es bastante potente, ¿no? Y eso llama a que otra gente se pueda añadir más fácilmente. A mí, a lo que iba es que me preocupa que el tema de la digitalización, ya lo hablamos, porque el tema de la hostelería, del comercio, ¿cómo puede ser que no se pueda parar ese sector? O sea, ahora tú lo decías, ¿no? ¿Cómo llegamos a esa gente? ¿Cómo podemos organizar a esa gente que vive cada uno en su pequeña tienda, en su pequeño bar, en su obra, que con Juan y también lo hablábamos? El que trabaja desde casa, y si ahora mismo no hay una respuesta para eso, creo que es en lo que tendríamos que ponernos a trabajar, que supongo que ya se estará trabajando, ¿eh? No sé si hay alguna, porque en mi empresa, por ejemplo, el teletrabajo está creciendo bastante. ¿Cómo podemos hacer para llegar nosotros como sindicato a esa gente desde casa? Porque nuestra fuerza es el cara a cara y el día a día. Claro, pero es que cada sector es diferente. O sea, en comercio, el teletrabajo prácticamente es nulo. Claro, podrán teletrabajar, si teletrabajan, pues las oficinas de esas empresas de comercio. Claro, pero eso nos pasa en las huelgas. En todas las huelgas generales que hemos convocado y que hemos... El comercio es muy difícil de parar, igual que la hostelería, porque tiene una idiosincrasia diferente. Primero, que es un sector poco sindicalizado, que ahí ya tienes una gran ventaja. Si te vas a un sector sindicalizado, tienes una gran ayuda. A mí se me cae... O sea, la baba, cuando en una huelga general estaba en la SEAT, y no entraba ni Dios a trabajar. Y se me caía la baba porque yo estaba en mi empresa y estaba todo el mundo trabajando. Y los propios del comité de empresa, alguno estaba trabajando. Entonces dices, hostia, ¿y por qué no puede ser como los de la SEAT? Claro, eso yo creo que no lo podemos cambiar. Yo me voy a la rama de la negociación colectiva, no de la política, que ahí ya no es tema nuestro.
Pero eso no se puede cambiar, es la idiosincrasia de ese sector. Igual pasa con la hostelería, igual pasa con el teletrabajo que se está implantando, porque claro, pues bueno, las relaciones laborales a distancia pues son difíciles también, pero yo creo que ahí en determinados sectores es difícil el encajar, porque son sectores que ya de siempre es muy así, te pueden cerrar la persiana cuando pasa el piquete por ahí, pero cuando se va te abren la persiana. Pero el problema no es ese, el problema es que luego ves los datos de seguridad social del alta y el baja de ese día y son los que son. Por lo tanto, la gente está trabajando. Entonces, pues es muy difícil en comercio y en hostelería, por ejemplo, como dos sectores, en limpieza, y luego si a eso le añades los servicios especiales en los días, pues aún se incrementa más. Entonces, yo creo que ahí, pues, yo no tengo la solución. Sí. Me han dicho que soy el último y que sea breve, lo intentaré ser, pero quiero hablar un minuto de mi libro. Y es el sector de la discapacidad. Hay trabajadores que son personas con discapacidad y estos son los grandes olvidados y que dependen en el 99% del SMI. Y esto es una trampa, doblemente. Primero, por lo que ya acabáis de decir todos, yo estoy en la negociación de 5 convenios y quien tenemos delante no es importante, es importantísimo, porque si el otro no quiere negociar nada, estás muerto, con lo cual hay que tener delante a gente que sepa dónde está y que sepa negociar. Y hay gente que está en el otro lado y no tiene ni puta idea de negociar. Lo único que quiere es, los míos me han dicho que diga que no a todo y voy a decir que no a todo. Y volviendo a hablar de mi libro, está muy bien que suba el SMI, claro, está muy bien, pero mientras no convenzamos al de la otra parte que el salario base tiene que coincidir como mínimo con el SMI, estamos perdidos. Porque si yo tengo un salario base de 800 euros, esa persona tiene 200 euros para jugar con mi antigüedad y con otros conceptos que el propio BOE, cuando publica el SMI, dice en el punto 3.2 que se podrán absorber todos aquellos complementos que se crean convenientes. Claro, si encima nosotros, las personas con discapacidad que son trabajadoras, solamente pueden subir su salario con la antigüedad y resulta que se la absorben, pues la persona que lleva 21 años, como la que entra mañana, va a cobrar exactamente lo mismo. El SMI toda su puñetera vida. Eso es lo que protegemos a las personas más vulnerables de esta Cataluña nuestra. Y como última cosa, es además de eso, es que las personas que tenemos delante, luego ellos sí que tienen una repercusión. Yo voy a hablar y a mí no me hace caso nadie, nadie. Sin embargo, ellos tienen sus propios medios de comunicación, tienen sus revistas, les dan cancha en todas partes para defender que son un sector social y que lo hacen todo por las personas y para las personas. Se ve que los trabajadores no son personas, solo son personas los que son usuarios, en este caso, que son personas con discapacidad. No me extiendo más, pero ya como se me había hinchado la vena, me lo he quitado de encima. Gracias. Sí, exacte, és que ja amb aquest aplauso final hem dit prou, però deixem aquí i ja passem a la salut laboral. Companys i companyes, bon dia. Podeu anar a seure, sisplau, anar seient. Si em feu cas, sisplau, podeu anar seient. Molt bon dia, benvinguts i moltíssimes gràcies a Núria per haver-me donat l'oportunitat de presentar aquesta taula de salut laboral i de poder presentar tres companys als que admiro profundament i al que m'uneixen una grandíssima amistat de molts anys. En primer lloc, m'agradaria iniciar aquesta presentació introduint una mica de polèmica, i és que de vegades ens diuen que el treball és salut.
i el treball és salut, però amb matisos, perquè si no tenim salut, el treball difícilment el podem desenvolupar. El treball, des de que l'ésser humà està sobre la Terra, s'ha vist obligat a treballar. És imprescindible per a l'ésser humà el poder treballar. Sense treball no podem accedir ni a comprar menjar, ni a poder vestir-nos, ni a poder tenir les necessitats bàsiques que necessitem. Al llarg de la història, l'ésser humà ha hagut de treballar per sobreviure i és mitjançant diferents èpoques que s'ha donat que sí que necessitava treballar, però que havia de tenir salut per poder desenvolupar aquesta feina. A la revolució industrial es donava una sèrie de circumstàncies que la gent es va adonar de que si no s'ajuntava per defensar els seus drets, doncs difícilment podria sobreviure. Treballaven en condicions infrahumanes, van aparèixer noves formes de producció, noves màquines, i les persones tenien una esperança de vida molt limitada. De mica en mica van aparèixer el que són els primers, podríem dir, sindicats, perquè eren agrupació de treballadors, per veure de reivindicar els seus drets. I avancem molt ràpidament en la història, ens trobem amb els anys 70, que van haver-hi una sèrie d'accidents molt greus, van haver-hi moltíssims, i els governs van veure la necessitat de que potser sí que els treballadors tenien raó i que ells també s'havien de posar les piles i anar més de pressa legislant el que eren les normes per protegir els seus treballadors. A la Constitució espanyola, l'any 1978, ja ens diu que els poders públics doncs, tenen l'obligació de protegir a les persones i també recull el que és el dret a la vida i a la integritat física. A l'any 1995 va aparèixer la Llei de Prevenció de Riscos Laborals i amb ella es crea la base de les normes que avui doncs, es regeixen. Ara ja se m'ha tornat a parar això. Espera. Aquest micro ens fa una mica la guitza avui, eh? Bueno, ara ja està. I bueno, el que fa la Llei de Prevenció de Riscos Laborals és fer contínuament, ens remeteix a lo que és la negociació col·lectiva, a la importància de que tots els drets que es puguin anar aconseguint en matèria de salut laboral, doncs la millor eina que els treballadors i treballadores tenim és mitjançant la negociació col·lectiva. El que nosaltres hem escoltat fins ara a l'anterior mesa i als nostres companys doncs és de quina manera els delegats i delegades es barallen i posen tot el seu esforç en aconseguir dret a les meses de negociació i també als carrers. Els carrers, jo també estic d'acord amb el que s'ha dit aquí, en què els drets s'han de reivindicar i s'han de lluitar als carrers i s'han de negociar a les taules. Bueno, la veritat és que nosaltres considerem que per tenir un bon treball doncs s'han de donar una sèrie de circumstàncies com poden ser les contemplades a la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, i és tenir un bon ambient de treball, tenir una seguretat a la feina, tenir uns espais on tu puguis desenvolupar la teva feina amb zero accidents o amb zero malalties professionals. I això s'aconsegueix, primer, amb unes bones lleis, però també amb la força que ens dona la negociació col·lectiva. Nosaltres el que considerem és que s'han anat, no tot és crítica, perquè la veritat és que
quan nosaltres, i dic nosaltres, pensant en els nostres avantpassats, dic que hem anat reivindicant coses al llarg de la història, doncs ens hem trobat o com crisis, o com més crisis, o en supercrisis, quan no per una cosa com una altra, o en pandèmies, o amb el que sigui, i sempre anem un passito per davant i dos passitos per atrás. I nosaltres sempre, els sindicats, sobretot la UGT, sempre estem aquí, sempre al capdavant, i sempre lluitant per millorar la vida de les persones. Han hagut avanços, com per exemple s'ha explicat lo dels plans d'igualtat, ara actualment lo de la pujada del salari mínim interprofessional, i estic molt d'acord amb el que s'ha dit abans, en que no ens hem de quedar aquí, sinó també incorporar coses com per exemple el que el salari base doncs, tingui en compte molts aspectes i que, com la compensació i absorció que ens han explicat abans. Han hagut millores en la contratació laboral i a més el que ha estat el que ens han explicat és que també necessitem que posin més inspectors que fan falta, s'han de modificar el que són les sancions, que són molt curtes, moltes empreses el que fan és que prefereixen pagar multes en comptes d'invertir en seguretat i això s'ha de canviar. I també hem de posar fil a l'agulla perquè fa molt temps que els delegats de Medi Ambient i Salut Laboral doncs, ni tenen hores ni se les espera. Això és una assignatura pendent que hauríem de poder tirar cap endavant. No em vull estendre més perquè aquí podríem estar hores parlant de coses que el que considerem és que les han d'explicar millor els meus companys. Avui tenim amb nosaltres el Xavi Borrajo, que és el responsable de Salut Laboral i Serveis Públics de la UGT de Catalunya. Tenim el Bernardo Fuertes, Berni, que és el secretari d'Acció Sindical de la UGT de Catalunya, i tenim a Moisés Berruezo Blanco, que és el secretari de Política Sindical de la FESMC de la UGT de Catalunya. Per aquest ordre, primer Moisés, després Bernardo, i posteriorment en Xavi, seran els que començaran a explicar-nos com està el tema de la salut laboral en les negociacions a les taules de negociació col·lectiva, dels convenis col·lectius. Moisés, quan vulguis. Gràcies. ¿Se oye? Espera, ¿te doy este? Haga un poquillo para entregarse. Hola. Vale. Gracias, Mercè. Buenos días otra vez a todos y a todas. Aquí, permitirme que sea muy escueto, por lo tanto, cederé mi tiempo a los compañeros que seguro que tendrán cosas más interesantes que comentar, puesto que en la mayoría de los convenios de nuestra federación el tema de la prevención es invisible, no existe. El tema de la prevención es algo tabú, donde no somos incapaces de poder implementar cualquier medida al respecto. En algunos de ellos solo hemos sido capaces de incluir comisiones sectoriales de prevención y dotar de mecanismos a las comisiones paritarias en el tema de prevención. En cuanto a recursos sindicales para los delegados de prevención, nombrar delegados de medio ambiente, etcétera, etcétera, en la mayoría de nuestros sectores de ámbito provincial y de ámbito autonómico aquí de Cataluña, somos incapaces de hacer entender a las patronales o gremios de que el tema de la prevención es un tema importante, es un tema de ahora, que es un tema que hay que ponerle solución y regulación. Pero hasta la fecha hemos sido, ya os digo, no somos capaces, no sabemos cómo hacerlo para que las patronales puedan coger este tema o tomarse este tema tan importante como cualquier otro tema en la negociación colectiva.
no dejaremos en el empeño de seguir poniendo en nuestras plataformas materias de prevención, recursos para los delegados de prevención, pero hasta ahora simplemente os puedo trasladar que de nuestra federación, pues aparte de que muchos trabajadores y trabajadoras durante la pandemia somos invisibles y fuimos invisibles, pues en el tema de prevención seguimos siendo también invisibles. Gracias. Jo us volia explicar que avui la nostra companya Antònia Fuentes Gómez, que és la secretària de Salut Laboral i Medi Ambient i Formació de la UGT FICA de Catalunya, havia d'estar aquí amb nosaltres però que s'ha posat malalta i no ha pogut. Per això, en el seu lloc, tenim avui el seu company, el nostre company, el Berni. Bueno, pues yo sé que algunos y algunas esperaban la intervención de Antònia con mucha... Pues chicos y chicas, esto es lo que hay. Conmigo os tendréis que conformar. Porque Antònia ha pasado una noche horrible, ¿vale? Y a las 7:00 de la mañana me ha dicho que era imposible venir, ¿vale? Y... Claro, yo como responsable de la acción sindical le puede haber pasado este marrón a algún compañera o compañero de la federación, pero como soy buena persona, Juani, pues digo, va, ya lo hago yo, ¿vale? Ya lo hago yo. Entonces, yo voy a tratar de explicaros un poco, ¿vale?, desde el punto de vista de la federación, todo lo que tiene que ver con salud laboral y medio ambiente, porque yo no entiendo ni nunca he entendido que se separen esas dos cuestiones. Yo creo que tienen que ir siempre, siempre, muy, muy, muy ligadas, porque tienen muchísimo que ver entre sí. ¿Vale? Es verdad que con el tema de salud laboral hemos aumentado, desde que tenemos una ley, que evidentemente ya es una ley antigua, ¿vale? Yo ya pido y ya llevamos, allá hay una corriente dentro del sindicato forzando para que se obligue a modificar la ley de prevención de riesgos laborales, que en su momento fue pionera, que yo creo que nos ayudó a todos y a todas muchísimo, pero ya ahora mismo estamos en una situación que es antigua, ¿vale? Yo creo que se ha quedado obsoleta y lo que merecemos es una ley de prevención adecuada a la nueva situación industrial y para los trabajadores y trabajadoras que tenemos en este país. Pues como decía, lo del tema, yo vinculo siempre el tema de medio ambiente, porque además, como está bastante menos desarrollado, pues es una cuestión que se conoce menos. Entonces, igual que estamos pedimos y pediremos para siempre la figura de los delegados territoriales, delegados de convenio, o sea, le podemos llamar como se quiera, porque la salud laboral es importante donde tenemos representación y donde la tenemos, porque evidentemente hay muchísimos compañeras y compañeras que están desamparados porque no tienen, porque no quieren, porque no pueden, no sé, por diferentes motivos, no tienen la suerte de tener compañeros de la UGT que puedan velar por su salud. Entonces, para eso la figura de los delegados territoriales, de, por ejemplo, de convenio, sería una figura muy importante y cubriría un agujero que tenemos en esta sociedad, porque lo que todos y todas supongo que tenemos claro es que los números de accidentabilidad, de accidentes mortales que tenemos en nuestro país no son soportables. O sea, el otro día salió a nivel nacional, son más de 800 muertos en el año 22, ¿vale? Más de 800 muertos, gente que fue a trabajar y no volvió a su casa. Y no volvió a su casa. O sea, yo creo que eso son unos números que son tan escalofriantes que tenemos también. Y cuando hablábamos antes de hacer autocrítica y de hacer, en este tema también tenemos que hacer autocrítica. Porque como sindicato tenemos que forzar la máquina. Tenemos que apretar para que esto no suceda. Para que estos números de vergüenza
supongo que los que habéis estado todos y todas en la Avenida Médica, está el contador de la vergüenza. Hay un cartel grande que le llaman el contador de la vergüenza, que es cada día una mínima de dos vueltas se le da, porque salen más de dos muertos por día. Entonces, yo creo que es un tema que tenemos que todas y todas tomárnoslos muy en serio, porque, como insisto, más de 800... Solo en nuestra federación, el año 22, hasta fechas de octubre, porque esto también va siempre con mucho retraso, hemos tenido 30 muertos. 30 muertos, solo en la federación de FICA, ¿vale? 18 de ellos en construcción, 2 en el campo y 12 en la industria en general. ¿Vale? Yo creo que, insisto, en que son números que deberían de hacernos reflexionar a todos y a todas en el país en el que vivimos. Vuelvo a medio ambiente. La figura del delegado de medio ambiente, ¿vale? Es verdad que es una figura que no existe, salvo en algunas excepciones, ¿vale? Y yo puedo poner el ejemplo que nosotros y nosotras tenemos en nuestra federación, que es las cementeras. Las cementeras de este país todas tienen la figura del medio ambiente. Y además es una figura que es independiente del comité de empresa, ¿vale? No tienes por qué ser del comité de empresa, y lo eligen los delegados y delegadas del sindicato, en este caso de la Unión General de Trabajadoras y Trabajadores de Cataluña, son los que eligen a los delegados y delegadas de medio ambiente en las cementeras. Tienen toda una columna vertebral de trabajo, ¿vale?, que evidentemente es vigilar el medio ambiente exterior, pero por supuesto también el interior. Y eso es lo que desde nuestra organización tendremos que forzar, porque si además somos un sindicato ecologista, somos un sindicato verde, tendremos que mirar por el medio ambiente. Y el medio ambiente, yo creo que los delegados y delegadas del medio ambiente podrían hacer una función fantástica. Y nosotros como federación abogamos, y el sindicato debería también, que de hecho lo hace también, por la figura del delegado del medio ambiente. Voy a ahora plantear cuatro o cinco cosas, ¿vale?, de lo que nosotros y nosotras entendemos que tendría que tener la negociación colectiva para hacer más fuerte la vigilancia de la salud de los trabajadores y trabajadoras en nuestros centros de trabajo. Hay una cosa que, aunque es evidente que está por ley, que son las revisiones médicas, ¿vale? Eso se supone que está por ley, se supone que se regulan en función del trabajo que cada una o cada una realiza en su puesto de trabajo, pero yo creo que es una parte que también debería de estar y empezar a constar en los convenios colectivos, ¿vale? ¿Por qué? Porque se debería hacer más extensible a lo que realmente se utilizan, porque cuando se hace la revisión médica en algunos centros de trabajo, te hacen una analítica, te miran las muñecas, te pesan, te miden, te dicen, en mi caso, que estoy gordo. Fíjate tú, yo gordo, con lo guapo que estoy. Pues yo no sé cómo me ven gordo, pero no se preocupan del trabajo que realmente realizo. No se preocupan de vigilar de verdad mi salud. Se preocupan única y exclusivamente de cumplir un poco el expediente. Y eso es lo que tenemos que mejorar todos y todos en los convenios colectivos, ya sean de empresas, ya sean colectivos industriales, sea en cualquier negociación, tenemos que velar porque realmente se vigile y se luche por nuestra salud. Y con lo que se hacen hoy en día, poquito. Insisto, el colesterol, todo eso que te agradecer, que cada año te lo hagan y está bien, porque es una manera también de controlarse. Pero en la esencia del trabajo no se meten. Y eso es donde ahí deberíamos de incidir en los convenios colectivos. Luego hay una cosa que antes se ha comentado y yo creo que tiene una vinculación directa con la salud laboral, que es el teletrabajo. Mi opinión sobre el teletrabajo, hay muchos compañeros y compañeras que lo saben. Para mí el teletrabajo es el enemigo número uno del sindicalismo. Para mí lo es. Porque algún compañero ya lo decía, que evidentemente rompe la vinculación que tenemos con los compañeros y compañeras.
porque cada uno está encerrado en su casa, ¿vale? Y eso no es bueno. Y claro, y aquí a mí se me ocurren un montón de cuestiones a tener en cuenta con el teletrabajo. Enfermedades profesionales, enfermedades posturales, porque claro, cuando uno está o una está en la empresa, en su despacho, en su cama, en su no sé qué, tiene cierta seguridad. En su casa, trabajando a lo mejor en la mesa del comedor, con una silla del comedor, pues claro, ¿dónde está la vigilancia de la salud en el teletrabajo? Evidentemente, no se puede hacer una evaluación de riesgos en tu casa, porque es tu casa, y si tú no lo permites, no se puede entrar, ¿vale? Pero claro, dentro de un tiempo, a lo mejor alguno o alguna del teletrabajo en malas condiciones, pues le sale una hernia, le sale... ¿Y cómo, si no ha habido esa vigilancia de la salud, cómo lo vinculamos a una enfermedad profesional? ¿Cómo lo vinculamos? Entonces, esto no es más que otra idea perversa que yo tengo para luchar contra el teletrabajo, ¿vale? Porque, insisto, ¿cómo van a velar por nuestra salud en casa? ¿Quién va a velar por ella? ¿Nosotros mismos, nosotras mismas, nos van a comprar una silla y nos van a poner el internet y nos van a decir dónde? Pero claro, algunos y alguna a lo mejor tiene la suerte de tener hasta un despacho en su casa. Pero claro, el que viva en 40 metros cuadrados con la pareja y los chiquillos y el perro y tal, pues a ver dónde tiene la mesa de despacho. Entonces, yo creo que el teletrabajo también hay que mirarlo siempre desde el punto de vista de la seguridad, cosa que creo que se está haciendo muy poquito, ¿vale? Porque hay gente, y yo no lo discuto porque es algo de verdad, será que en su casa pues está más cómoda, porque bueno, hace más o menos, pero vamos, yo estoy convencido que en casa se trabaja más y peor, estoy convencidísimo. Pero bueno, como decía a mí el abuelo Cebolleta, la modernidad es lo que tiene, ¿no? Entonces, hay muchas empresas que se están acogiendo al teletrabajo para vincular a los trabajadores y trabajadoras y para abaratar muchísimas cosas, entre ellas la salud laboral. Luego, con el tema de salud laboral también hay una cuestión a tener en cuenta que a veces tampoco se relaciona, que es el tema de la reducción de jornada. La reducción de jornada no es simplemente trabajar menos para quizás tener más tiempo libre. La reducción de jornada también es minimizar la exposición a los diferentes riesgos a los que podamos estar expuestos y expuestas. Entonces, yo creo que también, desde un punto de vista de salud laboral, se tiene siempre que tener en cuenta la reducción de jornada, porque yo creo que eso favorece también la salud de los compañeros y compañeras que están en los diferentes centros. Luego se habla, y es verdad que cada vez se hace más, todo lo que tiene que ver con los riesgos psicosociales. Pero hay un término que se empieza a hablar, ¿eh? Y desde nuestro sindicato también ya se ha puesto encima de la mesa, que es todo lo que tiene que ver con la salud mental, ¿vale? Yo creo que esto es el riesgo número uno que tendrá el siglo XXI en el trabajo, la salud mental. Porque es una cosa que a veces se cierra de forma cruel. Este está loco, esta está loca, ve fantasmas, no sé qué, ¿vale? Y eso tiene una relación directa con el trabajo, la salud mental. Porque el trabajo a todas y a todos nos afecta muchísimo. Y cuando tenemos gente por encima que son unos cafres, que es gente que no sabe mandar, que es gente que son unos dictadores o dictadoras, eso afecta a nuestra salud mental. Y eso es cuando se hagan, y yo os pediría que en eso, los que sois delegados o delegadas de prevención o tenéis la posibilidad de incidir con compañeros y compañeras, que cuando se hagan las evaluaciones de riesgo, cuando se haga la evaluación también psicosocial, se tenga mucho, muy en cuenta el tema de la salud mental. Porque es una enfermedad silenciosa, pero es una enfermedad muy dolorosa. Y los compañeros y compañeras que tienen problemas de salud mental lo pasan muy mal. Porque además, insisto,
en que son unos incomprendidos e incomprendidas. Por lo tanto, una de las banderas que tenemos que tener dentro de la negociación colectiva, dentro de la negociación del propio sindicato, es el tema de la salud mental. Tenemos que pelear porque se contemplen como enfermedad profesional también la salud mental, porque eso hará que muchos compañeros y compañeras también puedan tener una mejor vida fuera de sus centros de trabajo, porque que a nadie se le olvide que nosotros trabajamos para vivir, pero no debemos vivir para trabajar. Tenemos que vivir para disfrutar. Y cuando uno salga de su puesto de trabajo, tiene que poder disfrutar de su vida. Y el trabajo no le tiene por qué amargar la existencia a nadie. Pues esas son las cuestiones que yo quería poner. Una, se me ha olvidado una que yo creo que es muy importante. Y con esto os doy mi palabrita, que termino. El tema de las bajas médicas. El tema de accidentes de trabajo. Es verdad que en algunos convenios está regulado que un accidente de trabajo tendrá un ITE del 100%, pero en la mayoría de convenios eso no es así. Y evidentemente yo creo que es una cuestión que en cualquier plataforma de negociación colectiva que se haga en cualquier tipo de convenio, ¿vale?, tenemos que incidir y tenemos que apretar para que, como mínimo, los accidentes de trabajo tengan el 100% de ITE, ¿vale? Ahora mismo, como supongo que todas y todos sabéis, está en el 75%, si no está mejorado por ningún acuerdo, ¿vale? Y eso es lo que tenemos que también incidir muchísimo, porque lo que no es posible con el número de accidentología que tenemos, como con las relaciones que tenemos con nuestras empresas, que encima que tengamos un accidente trabajando, quizás muchas veces por culpa de que no están las medidas de seguridad adecuadas, encima tengamos que perder un dineral de nuestro salario. Y eso es una de las cuestiones que tenemos que incidir y ponernos en nuestro ADN. Negociación de cualquier tipo de convenio, ITE, como mínimo, por accidente de trabajo, el 100%. Gracias. Xavi, et toca. Moltes gràcies, Mercè. Gràcies per la invitació a la Núria per estar aquí. Gràcies a vosaltres per estar aquí i personalment encantat d'estar a casa nostra amb els companys de la FSMC i de la FICA parlant de prevenció de riscos laborals. Ells diuen que no és la seva, diguéssim, el seu negociat en sentit estricte, però, punyeta, no han donat puntada sense fil. ¿Vale? Jo vaig intentar parlar d'algunes altres coses, algunes coses les han esmentat, però el primer que vull és presentar-vos el que és UGT Serveis Públics. És una federació, tenim 8 sectors, un d'ells és l'Administració General de l'Estat, Seguretat Social, tasques molt administratives, l'Agència Tributària, tasques administratives, però també vigilància duanera, ja no és tan administrativa, manteniment de carreteres, examinadors de trànsit, un altre sector és el sector postal, centres de triatge, repartiment urbà, repartiment rural, el sector de serveis a la comunitat, neteja viària, recollida de residus urbans, neteja de grafitis, el sector de serveis socials, geriàtrics concertats i privats, serveis d'ajuda domiciliària, el sector de la Generalitat, geriàtrics públics, bombers, personal penitenciari, manteniment de carreteres, també tasques administratives, el servei d'educació infantil, primària, secundària, batxillerat, formació professional, universitària, educació especial, el sector d'administració local, policia local, serveis socials, brigades d'obres i brigades de jardineria, també serveis administratius i, en darrer lloc, el sector de sanitat, atenció primària, hospitalària, centres sociosanitaris, transport sanitari i també mútues d'accidents de treball i malalties professionals. I això és la realitat de la nostra federació, i amb aquesta realitat, que és similar, diguéssim, molt àmplia com passa amb les altres dues federacions, hem de fer feina a nivell de prevenció de riscos laborals. Com deia Nicola Redondo, que fa poc ens va deixar,
amb la salut i la seguretat no es negocia. Llavors jo podria dir fins aquí hem arribat i el que hem de fer és estrictament complir la llei de prevenció de riscos laborals i les seves, diguéssim, normes associades. Tots sabem que això, diguéssim, primer de tot, Nicolás va pronunciar aquesta frase en un context molt clar i molt, molt concret, i la segona és que amb la salut i la prevenció de riscos laborals ens passem tot el dia negociant. Val? Dit això, jo vull aportar una sèrie de coses que fa molt de temps que treballem i seguim treballant i que encara sembla mentida, però és que hem de posar damunt de la taula. El Nardi a última hora ho ha posat, dic, sí, clar, les avaluacions de riscos i també, evidentment, l'avaluació de riscos psicosocials, que és forma part de l'avaluació de riscos. És que hi ha dies que ens diuen, no, l'avaluació de riscos no l'hem fet, punyeta, psicosocial, clar que s'ha de fer. El pla de mesures preventives. I allò ja que és per nota és quan hem fet aquestes dues coses, si a més aconseguim que el pla de mesures preventives sigui aplicat als nostres centres de treball i a les nostres empreses. O sigui, això és el punt 1 i sembla mentida, però jo fa dos dies estava tenint una trucada d'unes delegades nostres i el primer que els deia, teniu l'avaluació de riscos? I em deien, pues, l'hem de buscar. Pues és el primer i el primer que hem d'assolir. La segona qüestió, la participació dels treballadors en la gestió de la prevenció. Les delegades de prevenció i els delegats de prevenció són la punta de llança del sindicat amb moltes accions sindicals i molta activitat sindical, però sense cap mena de dubte en allò que té a veure amb la prevenció de riscos laborals i el medi ambient. És veritat, ens falten recursos, ens falten crèdits sindicals i ens falten moltes coses per millorar, però sí que també és cert que hi ha un cert marge de maniobra de disponibilitat i això ho hem d'utilitzar i ho hem de tirar endavant. Un altre element fonamental, la formació i la informació. Com em diu molt bé una companya de l'oficina tècnica, teòrica i pràctica de treballadors i treballadores i també de delegats i delegades de prevenció. És un element fonamental tenir la formació i la informació perquè els nostres companys i les nostres companyes sàpiguen quins són els riscos de la seva tasca, evitar-los i poder sortir aquell dia i tornar cap a casa amb el seu estat de salut al 100% i sense haver patit cap accident. I, evidentment, els nostres i les nostres delegades de prevenció han de tenir la formació adequada per poder incidir en tot allò que té a veure amb la prevenció de riscos laborals a les nostres empreses i centres de treball. Un altre element que portem molt de temps treballant és l'objectiu de tolerància zero amb la violència, amb qualsevol tipus de violència en els nostres centres de treball. I aquí jo vull separar dues coses. Per una banda, aquelles violència que es concreta en agressions, sobretot per part d'usuaris a treballadors i treballadores de la nostra federació. Jo crec que això és exportable a totes les federacions, però és una preocupació. Hi ha un increment, diguéssim, en aquests darrers anys. Segurament té a veure amb una certa sortida, amb certa situació, diguéssim, de certa agressivitat de la pandèmia. En tots els àmbits de la nostra federació, però hi ha un àmbit que ens preocupa molt especialment, que és l'àmbit de la sanitat. I això també és una preocupació que s'ha traslladat al Govern de la Generalitat de Catalunya, que ha creat l'Observatori per a la Prevenció de la Violència en l'àmbit sanitari i que, com a UGT de Catalunya, nosaltres hi participem i com que és la UGT de Catalunya, però ha pensat que en un observatori que tenia molt a veure amb la nostra, si no el 100%, amb la nostra federació, estaria bé que participéssim, doncs la Núria ha tingut a bé a parlar amb la Pilar i hi ha un company de l'àmbit sanitari en aquest observatori. I una altra cosa que no és que ens agradi, però que si no hi ha més remei, doncs quan no podem solucionar aquests problemes d'agressions en aquest àmbit, doncs al final hem d'utilitzar la justícia i ahir mateix el company responsable de prevenció de riscos laborals de sanitat em deia que s'havia obtingut una condemna via penal d'un usuari o usuària que havia agredit el personal sanitari d'un centre, bueno, d'un centre de primària. Llavors, aquesta és una realitat que no ens agrada, però que estem vivint i que hem de treballar perquè no segueixin creixent. I l'altre element que també ens preocupa a nivell de violència és l'assetjament laboral. I l'assetjament laboral també és un objectiu per nosaltres eliminar-lo, erradicar-lo,
treballem amb protocols, però els protocols estan bé, però l'objectiu és l'eliminació, i dintre d'aquesta preocupació nosaltres demà llançarem una enquesta entre tots els nostres delegats i delegades de prevenció per veure una mica quina és la situació en el conjunt de la nostra federació amb els temes d'assetjament laboral. Una altra mesura que hem començat a implantar en determinats àmbits de la nostra federació, àmbits de negociació, és el retorn progressiu a la feina després d'una baixa de llarga durada. Penseu qualsevol professional que s'ha tirat 6, 7, 10 mesos, 12 mesos i un bon dia li donen l'alta i au, torna, posa't a la cadena d'una empresa o posa't en un centre hospitalari a fer de celador o de celadora, com si el dia d'abans no hagués passat res, com si 10-12 mesos no haguessin passat res. Hem aconseguit que es faci una incorporació progressiva durant un temps determinat de reducció de la jornada laboral d'aquestes persones en determinats àmbits i amb cert control a partir de vigilància de la salut, dels serveis mèdics, del servei de prevenció. Hi ha altres qüestions que són més situades de sobte en el tauler de la prevenció de riscos laborals. Existien, però ens han caigut de sobte i són objectius que nosaltres ens marquem molt seriosament per seguir treballant, per avançar treballant amb el tema de la prevenció de riscos laborals. El primer és el teletreball. Està clar, el tenim damunt, no hi ha més remei. Tenim treball, no ens oblidem que el teletreball sempre és voluntari, i que a vegades confonem el teletreball amb aquella situació mixta. Vull dir, no tothom que teletreballa, teletreballa tota la seva jornada laboral, amb la qual cosa hi ha situacions de presencialitat i teletreball. Tot el que ha dit el Nardi, jo estic d'acord, no tothom té les condicions a casa, no té a l'espai. Sí que és veritat també que hi ha persones que això ho viuen com una situació d'avantatge de tipus personal i laboral per a alguns treballadors, altres no, com que és voluntari cadascú que faci el que vulgui. I després, a nivell de prevenció de riscos laborals, nosaltres hem de buscar els sistemes per garantir les avaluacions de risc dels llocs de treball, de teletreball, perdó, de la manera que sigui. Hi ha opcions, si s'està treballant a nivell de la Unió Europea, per garantir les condicions de treball i complir amb la normativa de prevenció de riscos laborals. I estem pensant en temes tan fonamentals com els equips de treball i el mobiliari adequats perquè no hi hagi cap problema. I això en determinats llocs ho estem aconseguint, en altres ens està costant més, però hem d'anar cap a aquesta línia. Un altre element de tot això que ens preocupa és la digitalització dels llocs de treball. Nosaltres considerem que s'ha d'abordar amb transparència. Cal garantir llocs de treball de qualitat i també és necessari la formació de les persones que han d'ocupar aquests llocs en les noves tecnologies. Un altre element que ve donat per tot aquest context nou de teletreball, però també amb la nostra vida diària de constant connexió a través dels telèfons, les tablets i tots els sistemes, és la desconnexió digital. Cal garantir la desconnexió digital de les persones treballadores fora del seu horari laboral. Un altre element que també han parlat els companys i també han parlat a la taula anterior és la reducció de la jornada laboral. Com que hi ha un element més político-sindical, no ho direm, però com deia el company, és un objectiu sindical. Per què? Perquè a menor exposició a un risc, si redueixes la jornada laboral, ja sigui anant cap a una setmana de 4 dies laborals o reduint estrictament la jornada laboral, redueixes el temps d'exposició al risc. Això és de manual a nivell de prevenció de riscos laborals. Una altra qüestió que segueix preocupant-nos és la protecció de la maternitat i la lactància. I això ens preocupa no perquè no estigui coberta, ens preocupa perquè hi ha una societat professional que es dedica a dir-li a les empreses què han de fer i que té més implantació entre els serveis de prevenció aliens que no pas les guies del Ministeri de Sanitat del Govern d'Espanya. Amb la qual cosa, aquí sí que entenem que en la nostra casa, l'UGT, l'UGT de Catalunya, totes les federacions, ens hem de posar per dir que la guia de referència per la protecció de la maternitat i la lactància és la del Ministeri del Govern. I les altres, doncs, que se la guardin en un calaix i que la utilitzin pel que sigui. Però el risc en una dona embarassada no apareix a partir de la setmana 28.
apareix en el moment que apareix, perquè cada dona és una persona individual i cada lloc de treball és un lloc de treball individual. No podem mecanitzar a les dones i dir que el risc en un lloc de treball apareix a partir de la setmana 28. I això hem d'atacar-ho directament, a saco. Un altre element. Gràcies. Un altre element que ens preocupa és la gestió de la prevenció de riscos laborals en persones treballadores especialment sensibles. Hi ha centres d'educació, centres de treball especial amb persones amb capacitats físiques, psíquiques, sensorials, disminuïdes o discapacitades. I cal garantir en aquests centres de treball les seves condicions de seguretat i salut laboral. És fonamental. Un altre element important també és la perspectiva de gènere en la prevenció de riscos laborals. I jo em maniré a l'exemple molt, molt fàcil i molt paradigmàtic. Una companya, una coneguda, policia i l'armilla antibales que porta. Poso un exemple molt fàcil, hi ha 40.000 exemples des de roba de treball i etc. Clar, evidentment, ningú se li ha acudit que una armilla per una dona antibales no pot ser igual que una armilla per un home. Evidentment. Pues hem de tenir això al cap i cada cop que fem prevenció de riscos laborals no ens hem d'oblidar que hi ha diferències entre els sexes o el gènere per ser això. Un altre element, la promoció de la salut. S'ha de potenciar l'àmbit laboral com un espai promotor de salut. És important tenir en compte, també ho hem dit aquí abans, la salut mental. L'Agenda 2030, el seu objectiu de desenvolupament sostenible 3, promou l'impuls de polítiques efectives i reals de salut i benestar integrades en els plans de prevenció i en la planificació de les activitats preventives per aconseguir unes condicions psicosocials òptimes. Un altre element, que jo lligaré amb la moderadora de la taula anterior, i que ens preocupa i que tenim moltes ganes, i hi ha persones que encara més ganes que jo, que ens rellevin les noves generacions, i és l'envelliment de les persones treballadores. Les dades estadístiques que treballem, que tenim, ens indiquen que dintre de 10 anys, entre el 30 i el 40% de les persones treballadores de la nostra federació s'hauran jubilat. També observem que hi ha cada cop persones de més edat en determinades professions que tenen unes càrregues i uns requeriments físics molt alts. Policies locals, bombers, bomberes, penitenciaris, penitenciàries, gerocultores, personal sanitari en general. I tot plegat el que ens fa pensar és en la necessitat d'un relleu organitzat d'aquests col·lectius professionals, d'aquestes persones. I no vull deixar de parlar de la protecció del medi ambient. El respecte al medi ambient ha de ser un objectiu integral per tal de garantir la millora de la salut de les persones treballadores i el conjunt de la ciutadania del nostre país. És curiós, però penseu que vivim en un país que se'ns omple la boca de parlar d'aquestes coses, però resulta que els nostres nens s'estan achitxarrant el mes de juny i el mes de setembre, que volem ampliar el període escolar, a la majoria de centres escolars del nostre país. Si pensem en Barcelona, serà complicat situar elements com la creació de refugis climàtics o implantar teulades de plaques fotovoltaiques. Però el nostre país, amb 948 municipis i més de 2.000 centres públics escolars, imagineu si es pot fer feina. I no penso en els centres d'atenció primària, que també es podria fer feina a l'hora d'instal·lació de plaques solars i de creació de refugis climàtics. Llocs on els nens, els professors, la gent que estigués per allà es pogués posar. Quan dic un refugi climàtic, igual són quatre arbres, Vull dir, però fixeu-vos en determinats patis d'escoles que són pur i dur ciment. Vale? Comencem per les coses fàcils, no és tan complicat. El tema de les plaques fotovoltaiques, jo coneixo la situació a nivell de la Generalitat de Catalunya, fa 20 anys que estan fent programes per instal·lar plaques de fotovoltaiques. No sé quan trigaran a posar-ne en els centres educatius. Cal garantir la nostra participació en aquest procés que s'anomena transició justa i sostenible,
per tal, evidentment, de garantir que els treballadors i les treballadores no siguem apartades del món laboral. La figura del delegat de prevenció estem tots d'acord i en algun conveni doncs, tenim alguna figura que no té ni crèdit sindical ni res i que, entre cometes, l'anem lligant entre delegat de prevenció i medi ambient. Això és el millor. Segurament, millor que hem aconseguit, segurament hauríem de pensar si volem que sigui la mateixa persona, la mateixa figura, i en tot cas, si això és així o és el més fàcil, hauríem de dotar de formació i també hauríem de dotar-los de recursos, diguéssim, en forma de crèdit horari. També vull parlar de la mobilitat sostenible. Evidentment, la mobilitat sostenible té un factor elemental que és la reducció de la contaminació des d'un punt de vista mediambiental. Però des d'un punt de vista de sinistralitat, si parlem en reduir els trajectes, si parlem en la utilització del transport públic, el que estem és atacant el 50% de l'accidentalitat mortal del nostre país, perquè el 50% dels sinistres mortals són in itinere. Per anar acabant, quines són les dificultats que tenim? Algunes, no totes, vull dir, algunes. Una de les dificultats que tenim és l'actuació de les mútues d'accident de treball i malalties professionals. Ho hem dit, el problema que tenim amb les dones embarassades, això ho hem de solucionar, no podem deixar que no avaluïn el risc de les persones, de les dones en concret i el seu lloc de treball. I això és una dificultat que hem d'abordar. Un altre element són situacions curioses i estranyes com pot ser la dels geriàtrics públics comparat amb els geriàtrics concertats i privats. Si mireu la sinistralitat en els geriàtrics públics és molt més alta i és de les més elevades en aquelles administracions on n'hi han. I, en canvi, si aneu a analitzar les dades de sinistralitat dels geriàtrics concertats i privats, resulta que pràcticament no hi ha sinistralitat. És un element que caldrà preguntar a les mútues i incidir per què raó aquestes persones no tenen els mateixos problemes musculoesquelètics, les treballadores dels concertats privats, que les treballadores dels públics. Una altra qüestió que ens suposa una dificultat és la capacitat d'actuació de la inspecció de treball o la seva capacitat per donar resposta. Vaig a posar dos exemples. Un que vam viure en un àmbit molt concret d'una administració al respecte d'un cas d'assetjament, que a més s'ha repetit i que és un cas que mediàticament ha tingut sortida en premsa. S'adreça a la inspecció de treball al personal funcionari i la inspecció de treball li respon a les persones funcionàries que això no és competència d'ella i que s'adreci al contenciós administratiu. En canvi, s'adreça a personal laboral i fa un requeriment a l'administració on treballen aquestes persones. Això no és possible. La inspecció de treball ha de donar la mateixa resposta, no pot generar una distinció en funció de la relació laboral. I un altre cas que aquest, diguéssim, abans el company, un dels companys d'aquest àmbit ha fet una intervenció i que a mi m'ha molestat molt i que vull agrair als companys de l'Oficina Tècnica de Prevenció i també a la Núria el seu interès, és un cas en un centre d'educació especial. Fa unes setmanes s'espatlla la calefacció en un centre on treballen persones amb discapacitat física, psíquica, sensorial, i està, si no m'equivoco, un parell o tres de setmanes, està aquí el company, l'Àlex, vull dir que m'ho comentava, està dos o tres setmanes la calefacció espaiada. I un dia, un dilluns, perquè a més sabeu que els dilluns és el pitjor dia, perquè les calefaccions es posen en marxa tard, a vegades no, si no va el tio, perquè ara tenim molta tecnologia, però encara ha d'anar una persona a donar-li el botonet per posar la calefacció el dilluns. Doncs un dilluns, aquestes persones, amb aquestes situacions i aquesta situació concreta i personal, es troben treballant a 4 graus sota zero. ¿Vale? I l'empresari diu que no ha trobat ningú que li arregli la calefacció. Però el més fumut és que anem a la inspecció de treball i a l'inspector o la inspectora no li veia una gravetat per actuar i per solucionar en un moment
diguéssim, immediat. Quan segurament aquesta persona fa una trucada i li tremolen les cames a l'empresa del tercer sector, si no m'equivoco, que és tan guai i tan això. Vale? I era tan fàcil com fer una trucada o enviar un tècnic de prevenció de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral i solucionar aquest problema. Vale? I aquesta és una d'aquestes dificultats que ens trobem, jo penso, no només la nostra federació, sinó les tres federacions. I hem de dir-li a la inspecció, escolteu, hi ha situacions que s'han d'arreglar, perquè a més són situacions que ratllen la manca d'humanitat per part de l'empresari. L'altre element que és una dificultat és la coordinació interna. Ja sabem que el nostre dia a dia no ens permet fer aturades, com estem fent avui, parlant amb els companys de la FESMC, amb els companys de la FICA, per poder coordinar-nos, reflexionar plegats, posar-nos en comú, posar temes en comú i planificar la nostra acció sindical. Nosaltres, en la nostra federació, estem intentant, ho hem abordat i fem el possible per coordinar-nos. I ho fem a través de reunions mensuals amb l'equip de responsables de Seguretat i Salut Laboral i Medi Ambient, que no se m'oblidi, un grup de persones molt implicades, amb moltes ganes de fer feina i que, permeteu-me per tancar, que els agraeixi a ells, a elles, a les nostres delegades i als nostres delegats de prevenció, la feina que fan dia a dia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavi. Ara, si us sembla bé, farem un torn de preguntes. Hi ha algú que vulgui preguntar alguna cosa? Lo hemos hecho tan bien y tan claro que no hay ni una duda. Jo diria que ens hem quedat tots super, super ben enterats i, per tant, doncs, donaríem per acabada aquesta taula i passaríem a la següent. Ara va molt ràpid. No et preocupis. Així no? Ja està obert, eh? Sí, està obert. Ah, sí. Vale. Bien, pues damos inicio, si queréis, ya a la última parte de esta jornada de acción sindical. Trata sobre la situación de los salarios en Cataluña. ¿Quién percibe los salarios más bajos en Cataluña? Me haría yo la pregunta. Pues después de las federaciones que nos han hecho esa gran exposición en la primera mesa de la negociación colectiva, son los sectores más precarios, que a la vez son los más importantes, como es el comercio en general, los auxiliares de servicios, los despachos de pan, las consultorías, la dependencia, los centros especiales de trabajo, como ha explicado el compañero Carlos, el sector del Lleura, un sector olvidado, pero que todos hacemos uso de forma diaria, bien en acullida o bien al mediodía con nuestros hijos o familiares, y un salario por debajo del mínimo para poder vivir.
Para esta mesa, hoy contamos con María Àngels Cabassés y Piqué. Ella es nacida en Lleida, es doctora en Economía Aplicada, profesora titular de Economía Aplicada de la Universidad de Lleida. Entre los años 2001 y 2006 ocupó varios cargos en la Facultad de Derecho y Economía, como secretaria, vicedecana, jefe de estudios y decana. Diputada en el Parlamento de Cataluña en la octava legislatura, en los años 2008-2010, donde fue la portavoz de la Comisión de la Sindicatura de Cuentas y ponente de la Ley 18/2010, del 7 de junio. Coordinadora en la Universidad de Lleida del Máster Interuniversitario sobre Juventud y Sociedad. Directora del Departamento de Economía Aplicada. Y es autora de varios artículos, capítulos de libros y monografías, y ha participado en diversos proyectos europeos, estatales y nacionales destinados a la investigación y el análisis del impacto socioeconómico de las políticas de empleo dirigidas a los jóvenes, el análisis estadístico y econométrica del mercado de trabajo y el estudio de la desigualdad en la distribución de la renta. Síndica de la Sindicatura de Cuentas de Cataluña desde el 22 de febrero de 2022, fecha en la que tomó posesión. Como veis, una ponente de lujo para cerrar esta jornada de acción sindical. Y sin más, yo le paso a ella la palabra. Gracias. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. He pogut escoltar les darreres intervencions molt interessants i gairebé subscriuria tot el que heu dit. I per tant, a mi avui em sento especialment feliç de poder estar aquí amb tots vosaltres, perquè, com ha dit, actualment aquesta és una trajectòria d'una professora que es dedica a la universitat i a la recerca. Jo m'he dedicat a la recerca especialment del mercat laboral juvenil, perquè és un dels temes que m'ha preocupat durant molt de temps, però actualment no puc fer ni recerca ni docència i gairebé no puc emetre ni la meva opinió personal, perquè actualment soc síndica de la Sindicatura de Comptes i soc la que dirigeixo el Departament de Salut, és a dir, fiscalitzem tot l'àmbit de salut del sector públic i serveis socials del sector públic. Jo el que sí us recomano és que de tant en quant llegiu els nostres informes, perquè hi ha molt de l'àmbit de personal en l'àmbit del sector públic i coses molt interessants que crec que us poden ajudar i us poden donar pistes de moltes coses. Per tant, em sento especialment feliç avui aquí perquè diré el que penso. És a dir, avui no vinc amb el barret de síndica, sinó que vinc amb el barret de Maria Àngels, que vol explicar-vos doncs, quatre recull de dades que he preparat per vosaltres. Algunes són opinió personal, algunes fruit de l'anàlisi de dades, però que el que vull és que pugueu obrir debat amb coses que us llançaré i coses que us diré i que per tant crec que pot ser interessant en el vostre debat. I moltes gràcies per la presentació, però això doncs no calia, perquè doncs ja us dic que jo estic molt contenta d'estar aquí. Mireu, us he preparat una presentació perquè crec que amb els gràfics, les dades, és com millor se poden explicar les coses. Jo tinc deformació numèrica i per tant és la forma de poder expressar allò que jo us vull dir. Aviam si me'n surto. Ara no sé si ho faré bé. Ah, sí, aquí, aquí. Vale. Va, mireu, començo amb una frase que ens diu, doncs, com veieu, aquesta Fundació Foessa, que ha fet l'últim estudi sobre el coste de la vida i estratègies familiares per abordar-lo, un estudi que us recomano, molt interessant, i que ens diu que, bueno, que encara estem davant de les ferides de la pandèmia, i jo afegiria del 2008, perquè no crec que tot això ho haguem resolt encara. I per tant, recentment hem tingut la pandèmia, però en aquests moments doncs estem patint una nova crisi, una crisi energètica, una crisi inflacionària, i òbviament a tothom li costa més omplir la nevera i viure. Per tant, aquesta és una realitat que no podem extraure'n. Què passa? Doncs que les partides que més ens afecten a les llars i que per tant són a les que dediquem més ingressos, que són l'habitatge, són el transport i són l'alimentació, doncs és el que cada dia està pujant més i el que ens està costant. Tot i que algunes d'aquestes despeses, gràcies a les mesures que s'estan prenent, doncs s'estan moderant els preus. Però veurem
quin és l'esdeveniment del 2023, perquè, com us mostraré, la inflació dels aliments no està resolta. Com veureu, la crisi energètica no sabrem cap a on va, perquè la guerra d'Ucraïna encara continua, no sabem com derivarà tots els factors internacionals que ens poden afectar, i per tant veurem de quina manera s'anirà abordant. No? Per tant, jo diria que des del 2020, per dir alguna cosa, fins al 2023, sumem a la Covid i sumem la guerra d'Ucraïna i sumem la crisi energètica i sumem la crisi d'inflació i també hi sumem la pujada de tipus d'interès, perquè fins i tot hi ha qui diu que podran arribar fins i tot al 5%. Per tant, en aquests moments on se suma tot això, estem parlant de problemes molt seriosos, no? Òbviament, qui són les llars que més estan patint aquesta situació? Pues són les llars amb els ingressos més baixos. És a dir, la part del seu ingrés que destinen a habitatge, a alimentació i a transport, doncs és molt més elevada que no pas aquells que tenen uns salaris no tan baixos. Per tant, especialment estem castigant doncs aquestes franges que no són poques. És a dir, no estem parlant d'un percentatge baix, sinó que estem parlant d'un percentatge molt alt. Tots estem afectats per la inflació, però aquells que tenen ingressos baixos tenen moltíssima més afectació. Òbviament, jo sostenc el fet de que l'augment de salaris doncs és una necessitat, que no fer-ho en aquests moments vol dir que tindrem un gruix més important de treballadors, en diem pobres però no els vull categoritzar, de treballadors que malgrat esforçar-se, de malgrat treballar, no poden cobrir les seves necessitats. Hi ha treballadors que han de triar entre pagar el lloguer o pagar l'alimentació. És a dir, aquesta és una realitat que estem vivint i que estem copsant. Tot això, hem vist que al llarg de l'any 2022 s'han pres mesures. La primera, la reforma laboral, l'efecte ha tingut durant l'any 22, perquè va ser el desembre del 21, per tant, l'any 22. Després hem vist que s'han pres mesures del tipus pujada del salari mínim interprofessional, és a dir, a partir del 2019 hem vist que ha començat a pujar el salari mínim interprofessional, hem vist que hi ha hagut aquest any passat ajuts, bonificacions, també rebaixes de l'IVA, especialment a lo que és l'energia, a lo que és el gas, també els aliments. I per últim també hem vist que la Comissió Europea doncs s'ha pogut negociar aquesta excepció ibèrica que també ha ajudat doncs a reduir aquestes pujades de preu de l'energia. Què ens diu l'OCDE? És que ho he volgut ficar perquè crec que és molt important. Què està recomanant als governs? L'OCDE està recomanant als governs, primer, estudiar fórmules per pujar els salaris mínims. Això ho estan dient, heu de pujar els salaris mínims. Donar un impuls a la negociació col·lectiva, no només com esteu ara, sinó que la negociació col·lectiva hauria de ser entre iguals, empresa i treballadors entre iguals. En aquests moments, més important que mai. Una tercera, redoblar els esforços per tornar a connectar aquelles persones que tenen baixa qualificació amb aquells llocs que estan sortint. S'ha de fer un esforç important aquí. I per últim, algo que fa molt de temps que reivindiquem, que és treballar per uns serveis d'ocupació que siguin integrals, que siguin eficaços i que, per tant, de veritat, serveixin tant als ocupadors com als que busquen feina. Per tant, això és una realitat que no és una reivindicació actual, sinó que, però ara és més necessària que mai. Mireu, no sé si ho podreu veure, ho he intentat fer amb gràfics. Anem a veure primer l'evolució de l'IPC, segur que ho coneixeu tots. Aquí he ficat Espanya i Catalunya, podeu veure en el primer dels gràfics, i no sé si veieu que hi ha com a dos ratlles, aquestes dues ratlles assenyalen l'any 21 i l'any 22. L'any 22, com veieu, fins a mitjans de juny, doncs va haver un creixement important de la inflació, després va començar a rebaixar-se fruit d'aquestes mesures que hi ha hagut, per tant aquí hi ha hagut un efecte. Però clar, quan comencem a desglosar per components, veiem què està passant amb els aliments, que és el segon gràfic. Els aliments encara continuen pujant els preus dels aliments. Alguns diuen que és que les cadenes de valor de la producció d'aliments, doncs tota la pressió inflacionària la van ara distribuint cap als aliments i per tant això encara hi som.
Això és molt preocupant, que ens trobem en aquests moments. Crec que algú ha anunciat que estan valorant de fer una rebaixa amb no sé quins tipus d'IVA dels aliments. Aquest quadre també ens diu que es va rebaixar l'IVA d'alguns aliments i no ha servit. No ha sigut una mesura que hagi tingut un efecte directe, així com amb l'energia, sí, en aquest cas no. A baix teniu el de l'energia, òbviament, però fixeu-vos la paradoxa, que després ho veureu. El gran grup de productes són habitatge, energia, aigua, etc. Clar, algú veient aquest quadre diria, home, està baixant el preu de tot això. No, el que està afectant, i per tant la ponderació, és la de l'energia, gas i llum. De l'habitatge, no, i a continuació ho veurem. I l'últim, que té a veure amb el transport, també veiem l'efecte de les mesures que s'han aplicat doncs, amb totes les bonificacions, que hem de dir, jo que vaig en rodalies cada dia, i pateixo les rodalies cada dia, doncs, la veritat és que aquests bitllets han ajudat a molta gent, i això s'ha de reconèixer que ha baixat aquesta inflació. Mireu, el preocupant és la inflació subjacent. Ara, en aquests moments, la inflació que s'anomena subjacent està per damunt de la inflació real. Això és un paradoxal. Això què vol dir? Aquí hi ha diverses coses. Aquesta inflació subjacent anuncia la inflació a curt termini. És a dir, ens està dient, que no ho heu resolt, que encara no estem bé. I a més, aquesta inflació el que conté o el que no conté són aquells aliments que provenen, és a dir, matèries primeres que estan relacionades amb factors internacionals i tampoc conté doncs, els productes energètics que també provenen dels fixeu-vos, estem al 7,5. Hi ha algú que diu, això està passant perquè l'IVA dels aliments no ha tingut cap efecte. Ho hem vist, no ha tingut cap efecte i per tant els aliments estan fent una pressió important sobre aquesta inflació. Però és que, a més, que això és una mica la visió de la política monetària del país, de com s'està aplicant, doncs ens està dient que encara tenim riscos i que, per tant, doncs, veurem com desenvolupa aquest proper any, a l'any 23. No? Per tant, també ens diuen, està pujant això perquè, no sé si ho heu copsat, però restaurants, hoteleria i lleure, ha pujat els preus. És a dir, han començat a traslladar aquesta inflació cap endavant. I, per tant, això és el que ens està reflectint, aquest creixement que tenim en aquests moments. Bueno, arribem al lloguer. Si jo agafo el lloguer mig dels últims anys, home, doncs la cosa va amunt. Hem vist que el lloguer forma part de moltes llars. O tens un lloguer o tens una hipoteca, o vius al carrer, o tens sort i pots estar en un pis social i per tant et poden cobrir les despeses. Però el lloguer ens està afectant a tots. El creixement és important, no sé si ho veieu. I les diferències territorials també. No és el mateix viure a Lleida que viure a Barcelona. Creixement del tipus d'interès. Home, estem ja al 3,33%. Sabeu que l'Euribor és la base per fixar els interessos de les hipoteques. Abans ho deia, o estàs de lloguer o estàs d'hipoteca. O et pugen el lloguer o et puja la hipoteca. Per fer una mica de valoració així, grosso modo, podem veure que aquest encariment que pot suposar al mes, entre 250 i 600 euros al mes. Això penseu en famílies que tinguin l'anomenada classe mitjana, que ja no sabem què és classe mitjana, o la classe que, perquè clar, un salari és baix, segur que no tenen una hipoteca, parlem clar. És a dir, els que tenen una hipoteca és que quan van fer la hipoteca van fer números i van veure que podien cobrir-ho. Ara els estem carregant amb una part molt important. I mireu un altre exercici. Vaig a veure el pes del lloguer, només ho he fet amb el lloguer, sobre el salari mínim interprofessional. Com només tenim dades aquí fins al 22, recordeu que el 22 mensualment el salari mínim era de 1.000 euros,
per 14 pagues, 1.000 euros, doncs quin és el pes del lloguer mig? És el 76%. És a dir, una persona que cobre un salari mínim ha de destinar, si té un lloguer mig, del 76%. Si viu a Lleida, té la sort de que només pesi el 45%. Si viu a Girona, el 59%. A Tarragona, el 53%. Home, clar, és que ens estem parlant molt del salari mínim interprofessional, que està bé i és molt necessari, ens ho diu l'OCDE, ens ho diu tothom, però el salari mínim interprofessional, cuidadín, és un salari pel qual no es pot pactar sota, en un conveni no podem pactar per sota. El salari mínim interprofessional no mesura si cobreixes totes les necessitats. I aquest concepte jo crec que és important. És a dir, quan pugem el salari mínim interprofessional al 8%, és perquè hi ha hagut una negociació duríssima i s'ha aconseguit el 8%. Vol dir que cobrirem millor el 8% les nostres necessitats? Home, torno a repetir, només amb lloguer, segons qui ha de destinar, si viu a Lleida, el 46% a pagar-se el lloguer. I així suma i sigue. Per tant, el concepte de salari mínim, que està molt bé, doncs al final us faré una proposta, la podeu entomar o no i després podeu discutir-la tot el que vulgueu. Però hem de començar a parlar de quina vida volem que tinguem els nostres ciutadans. Volem una vida digna o volem una vida Per tant, el que necessitem és un salari que permeti cobrir com a mínim aquestes necessitats bàsiques. És que és això. Aquesta és l'evolució del pes del salari mínim interprofessional en el lloguer que us deia. Fixeu-vos, per què les últimes quatre barres han baixat? Home, doncs perquè el salari mínim va pujar més. Per tant, a mesura que tu puges el salari i fas pressió per baix, doncs totes aquelles despeses que van pujant i que no s'han pogut, aturar, doncs es cobreixen amb una mica més de marge, no? Anem a veure què ha passat amb el mercat laboral, perquè, clar, salaris és l'estrella dins d'un mercat laboral, és a dir, el desenvolupament d'un mercat laboral ens dona la mida o la mesura de quins salaris té aquell mercat laboral. Òbviament, podem dir que el 22 els efectes de la reforma laboral ha estat positiva, perquè ha donat peu a un creixement de la contractació indefinida, però després veureu cosetes, perquè també us he tractat totes les dades d'afiliació i veureu cosetes també, no tots som flors i violes, crec jo. Mireu, jo deia, us ho he tret, aquestes dades són de l'Agència Tributària, per tant són les darreres publicades, quantes persones que es van acollir als ERTOs, és a dir, una figura que va salvar les taxes d'atur, que va salvar moltíssimes llars, i per tant un bon instrument, podem dir que ha estat un bon instrument, i que fixeu-vos que a Catalunya, doncs l'any 2020, d'homes que estaven sota ERTOs eren més de 427.000, de dones més de 373.000, el 21 van passar a 130.000 i de dones a 123.000, per tant, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do el que els ERTOs van resoldre, doncs, en tota aquesta crisi que vam patir de la Covid i, per tant, amb uns salaris mitjans que, com veieu, oscil·len entre els 20.000 i, com no, els més inferiors de les dones, 13.000, que també en parlarem. Mireu, aquests quadres, us explicaré com els llegim, perquè pensant aviam com podia facilitar-vos algunes de les dades i alguns dels càlculs, per exemple, per franges d'edat. Me'n vaig a la franja dels homes de 16 a 24 anys. Fixeu-vos, en aquesta franja, l'any 21, el 30% estaven ocupats, el 12% eren aturats i el 57% eren inactius. Això és lògic, hi ha més inactius perquè treballen més, etc. I amb una taxa d'atur del 29%. Què ha passat amb la reforma laboral al 22? Òbviament, fixeu-vos que els joves hi ha un 36% de la mateixa franja que estan ocupats, un 10% d'aturats i un 54% d'inactius, amb una taxa d'atur del 23%. Claríssimament, doncs podem veure que hi ha hagut una millora
en aquesta ocupació, no? A grans modos, i parlant d'ocupació amb majúscules, no parlant de contractes, d'acord? Què és el que crida l'atenció? Mireu, el que crida l'atenció, perquè ho lligaré després, és els de la franja de més de 55 anys. Els de la franja de més de 55 anys, malgrat la reforma i malgrat tot, han augmentat els inactius. I ens hem de preguntar què ha passat, per què han augmentat els inactius en aquesta franja. Després alguna cosa desgranarem. Per tant, bueno, a grans modos, diem sí, hi ha hagut una millora. Òbviament, si mireu les dades de les dones, sempre són pitjors que la dels homes. Per tant, aquí ja comencem a veure una primera bretxa, la bretxa per gènere, que és claríssima dins del mercat laboral, i la bretxa generacional, que també és claríssima dins del mercat laboral. Tenim dos problemes, bretxa salarial i bretxa generacional, i aquesta és important també. Perquè els joves són el nostre futur, no ho sé, és el futur que ens ha de cobrir les jubilacions, els que ja estem ja molt grans i els que han de pujar aquest país, pagar les despeses sanitàries, eh? Us ho dic perquè com jo les fiscalitzo sé de quines xifres estem parlant, de serveis socials i de tantes altres polítiques necessàries per l'estat del benestar que nosaltres ens hem garantit, no? Mireu, aquesta és la taxa d'atur, l'evolució de la taxa d'atur juvenil dels menors de 30 anys. Tenim una taxa d'atur juvenil estructural preocupant, que està encapçalant les taxes d'atur juvenil europees. Per tant, aquí tenim un problema, i un problema que caldria abordar amb moltes coses, des de molts fronts. Mireu, aquesta, no sé si veureu bé els dibuixos, aquestes són, jo he agafat les dades d'afiliació mitjana, de tot el període que va des del 20, crec que és des del 20 per mesos, això està és mensual, fins al desembre del 22, d'acord? Aquests dos gràfics ens escenifiquen el total d'afiliats i els colors, les edats. Veieu que, claro, la franja més gran està situada, no sé, no es veu massa bé, entre els 46 i els 54 anys, és la franja més gran d'ocupació, la més petita, òbviament, són els menors, i fixeu-vos que sí que és creixent, per tant, òbviament, hi ha hagut més afiliació, hi ha hagut, ha entrat gent al mercat laboral, claríssimament. Però anem a veure si ho fem per edats. Què ha passat per edats i tipus de contracte? A l'esquerra teniu aquí homes, allà dones. Fixeu-vos que els gràfics són diferents. Què ha passat amb les dones? Les dones tenen més parcialitat que els homes. És a dir, sí que hi ha hagut un creixement de contractes indefinits, però a temps parcial, majoritàriament, en aquesta franja. I també un creixement per baix, si ho veieu, l'última franja de baix, que són els fixes discontinus. Per tant, sí, s'ha canviat temporalitat per aquestes figures. Amb els de 25 a 34 anys, doncs ho veiem també molt clar. Hi ha hagut un creixement del temps complet indefinit en els homes, però en les dones tornem a veure doncs, aquesta parcialitat també en la contractació indefinida. Si pugem un tram més i estem als de 35-44, encara és més clar això, es veu. Si anem als de 45-54, fixeu-vos, doncs quina diferència hi ha en el mercat laboral entre els homes i les dones per contractació. Tot això no és banal, perquè aquests contractes donen un sou. I aquest sou fa que tu cotitzis per un sou i fa que quan te jubiles les dones siguem les més perjudicades. Per tant, tot això no és menor, té una derivada molt gran al llarg de tota la vida. I si me'n vaig als darrers, doncs, bueno, de 55 a 64 anys, doncs, fixeu-vos, la part verda és a temps parcial, encara més. És la zona en la que les dones tenen més parcialitat. Bueno, mireu, agafant no us penseu que vaig avançant, acabaré ràpid. Si veieu aquest quadre el que he volgut és agafar les dades que ens dona l'agència tributària per veure quants perceptors, quants assalariats i quin salari mig ens dona l'agència tributària. Cuidadín, aquest salari mig
no és comparable amb altres estadístiques que ens pot donar l'enquesta de l'EPA, que ens pot donar l'enquesta de cost estructural del salari. Fixeu-vos una cosa, allò són enquestes, per tant, mostra de persones. Això és cens, tots, d'acord? I per tant serveix molt per veure l'ocupació i per veure l'evolució. Us he ficat l'any 2008 doncs perquè vegueu on va començar tot, perquè és on va començar tot, l'any 2008, no? I què ha passat? L'any 21, que és l'última xifra que tenim, encara no hem recuperat el nombre d'assalariats del 2019. Estem a prop. Això el 21, suposo que el 22 això s'ha superat i per tant quan tinguem les dades ho veurem més clar. Pel que fa a la remuneració mitjana, sí, hi ha hagut un creixement. Ha hagut un creixement tant en el salari mig en els homes com el salari mig de les dones. Per tant, aquest sí que ha estat un element creixent dins del mercat laboral. Tot això és Catalunya. Si jo vaig a aquesta evolució, des de l'any de la Catapunt, des de l'any 2008, veiem que el salari mig, segons aquesta estadística, és de 26.000 euros de mitjana per als homes i de 21.000 per les dones, això és mitjana, doncs estem veient que encara hi ha una bretxa salarial de més de 5.000 euros. I sí que s'ha reduït una mica, però sabeu per què s'ha reduït? La bretxa salarial es redueix a mesura que pugen els salaris de les dones, és obvi. Fixeu-vos que el creixement de l'any 2021 dels salaris va ser superior al de les dones, amb un 6,2, mentre que el dels homes va ser d'un 5,4. Per tant, hi ha hagut un avanç. Home, si agafo tots els assalariats menors de 35 anys, us en recordeu què vol dir menor de 35 anys? Quan tu decideixes què vols ser, què vols fer la teva vida, quina llar vols constituir, què vols anar a fer i com vols tirar endavant la teva vida, no? Pues bueno, estem veient que tenim unes mitjanes de 16.000 euros i unes mitjanes de 15.000 euros. Si aquí hi ha menys bretxa, ens diuen, ui, s'aconsegueix reduir la bretxa. Claro, perquè els salaris són més baixos. És que clar, vull dir, no ens fem trampes. Aquesta és la realitat, però que encara hi hagi una bretxa de 1.700 euros preocupant amb aquestes quantitats. Per sectors, òbviament, si les mitjanes són 26 i 21, quins són aquells sectors que ofereixen de mitjana sous més elevats? És obvi, la indústria energètica i l'aigua, la indústria en general, la informació i comunicació, entitats financeres i asseguradores i els serveis socials. Penseu que serveis socials entre sanitat, mestres, per tant, bueno, doncs és tant en els homes com en les dones. El que és diferent és el pes d'assalariats. Fixeu-vos que els homes tenen més pes en la indústria i en el comerç, on el salari és baix, i les dones tenen més pes en el sector dels serveis socials. Moltes dones que estan en el sector sanitari, en el sector educatiu, i per tant això té un reflex claríssim. Bueno, jo vull veure desigualtat perquè a mi em preocupa. Si comparem doncs, quants assalariats han percebut entre 1 i 1,5 salaris mínims interprofessionals, que feu càlculs i sabeu de què estem parlant, no? Doncs resulta que l'any 2021 eren el 16% dels homes i el 19,4% de les dones. Estem parlant d'un col·lectiu 1 i 1,5. No n'estem més lluny. Home, si me'n vaig més lluny, per exemple, i me'n vaig en la franja d'entre 1 i 2 salaris mínims, entre 1 i 2 salaris, resulta que l'any 21 eren el 33% dels homes. Si me'n vaig a les dones, són el 33,8%. Feu càlculs entre un salari mínim interprofessional i dos salaris mínims interprofessionals, amb tota la pujada que hi ha hagut d'inflació, amb tot el que està pujant, si tenen una hipoteca i tot, doncs anem sumant de quina massa d'assalariats estem parlant important que estan patint la situació actual. Tot això us ho deixo perquè després si algú vol agafar, doncs feu el que us assembli, i discutiu-me-ho tot, que nosaltres estem oberts a discutir-ho. Si ho fem per edats, veiem una cosa molt interessant, que el sostre de vidre de les dones en salaris és els 46 anys. A partir dels 46 anys no ens pugen el sou, no sé per què.
no ens veuen tan útils. Perquè els 46 se suposa que ja hem criat els fills, no ho sé, de mitjana, bueno, alguns no, però... Per tant, aquí tenim un tap. Aquí tenim un tap important. I a més, el 21, l'any 21, el 33% tenien menys de 36 anys. Bueno, doncs anem pensant, amb menys de 36 anys està en la franja més baixa, doncs com ens situem, no? Salari mínim interprofessional, ara entro al meollo. El creixement ha estat important. Fixeu-vos que ja contemplava que s'aprovaria el nou salari mínim interprofessional a 1.080 euros amb còmput mensual. Val? Però fixeu-vos com ha evolucionat l'IPC i com ha evolucionat el salari mínim interprofessional. Estem per sota de l'evolució de l'IPC amb l'evolució del salari mínim interprofessional. I amb el que us he dit abans, el salari mínim interprofessional no computa que tu puguis cobrir les despeses essencials, necessitats essencials. Això és molt rellevant. Aquest és un discurs molt rellevant, jo crec. Mireu, doncs jo us he fet un exercici. Si jo agafo... Anem a veure això, que això es pot interessar. Si resulta que jo agafo el salari mínim interprofessional a l'any 21, mig, Espanya. Quan dic Espanya és territori sense Catalunya, per poder fer comparatives, no perquè diga, vinga a dir res d'independència, cuidado, sinó per fer comparatives reals, de dir la resta del territori, el territori de Catalunya. Val? Si la mitjana és de 27.000, ens diu el salari mínim interprofessional ha de cobrir el 60% de la Carta Social Europea, que és de compliment, sabeu que ho hem de complir perquè la vam subscriure i per tant som un dels estats que tenim el deure de fer-ho. Bueno, a Espanya tampoc hi arriben, diuen que sí, no hi arriben, perquè segons això es situen en 16.000 euros. 16.000 euros, si jo ho comparo amb el salari mínim de l'any 21, que eren 13.000 en còmput anual, resulta que només cobria el 81% del 60%. El 81% del 60%. Però clar, com resulta que el salari mínim, el salari mig a Catalunya és una mica més elevat, doncs perquè podem tindre més dinamisme econòmic, per exemple, per tant vol dir que paguem més impostos, per exemple, resulta que aquest salari se situa en 30.719. Si fa el 60%, el 60% són 18.000, per tant, a Catalunya, l'any 21, el salari mínim només cobria el 73% del 60%. Què vol dir això? Pues que anem malament respecte a la resta. Vol dir que el salari mínim interprofessional, jo afirmo, que serveix per la inclusió, però no serveix per la igualtat. Perquè, per exemple, amb el tema territorial no serveix. I crec que aquest és un concepte molt important. Inclusió sí, però jo vull igualtat. Igualtat d'oportunitats. Per tant, què vol dir? Que jo fent càlculs, a l'any 21, aquí el salari mínim com a mínim havia de ser de 1.070 euros per ser igual que a Espanya, no per arribar al 60%. Com a mínim per tindre aquesta igualtat d'oportunitats. Per tant, imagineu-vos ara com deu ser, com hauria de ser aquest salari mínim. No ho sabem perquè no tinc aquestes dades. Si això ho faig per homes i dones, doncs resulta que la diferència és major en el col·lectiu masculí i menor en el femení. I per últim, anem a computar què passa amb aquests mal anomenats treballadors pobres, aquells que no poden cobrir despeses. Jo agafo les dades de l'EPA, que ens ho permet, però fixeu-vos que aquí parlo de salaris mig mensuals bruts. Resulta que l'any 21 teníem que 260.000 treballadors assalariats havien percebut un salari mig mensual brut inferior als 857 euros, la majoria a temps parcial. I aquells que estaven entre 857 i 1.166, gran fortuna, doncs es situaven en els 268.000. Per tant, podem afirmar que aquests
Si jo calculo el salari mig brut mensual i aplico el 60% de la Carta Social Europea, que és de 1.328, amb aquesta estadística, resulta que teníem el 21 més de 528.000 assalariats, doncs, que podíem considerar-los que no podien cobrir les seves necessitats bàsiques. Imagineu-vos aquests a l'entrada l'any 22 amb la inflació que es van trobar davant i amb la pujada de tipus d'interès i amb la pujada de lloguers. Per tant, què dic jo? Ja vaig acabant. Jo us dic que l'augment del salari mínim és una necessitat. És una necessitat urgent. No fer-ho vol dir que augmentarem aquesta bossa de persones que no poden viure amb dignitat. Què hem de fer? Hem de considerar que el salari mínim és important, però hem de considerar les diferències territorials d'una vegada. És a dir, no és el mateix el salari mínim interprofessional aquí que en un altre territori. Això és una realitat. Tercer, necessitem polítiques salarials reals i efectives a favor de les dones, perquè no s'estan aplicant. Necessitem polítiques reals. Necessitem polítiques reals per incrementar l'estabilitat i reduir l'atur juvenil. Ens hi va el futur. I jo us faig una proposta. Jo us faig una proposta. Per què no demanem un salari de referència per a una vida digna? I quan jo dic això, per què no calculem el llindar d'ingressos necessaris justament per garantir que una persona tingui una vida digna? Però de forma interseccional, considerant l'àmbit rural, l'àmbit urbà, considerant el gènere, considerant altres característiques socioeconòmiques. Per què no valorem aquestes necessitats bàsiques? Anem a valorar què entenem per necessitats bàsiques. No només hem de tenir en compte aquestes característiques socioeconòmiques, sinó també les personals. Jo fico com a exemple el que va fer l'Ajuntament de Barcelona, que va computar que una persona amb discapacitat requeria d'uns recursos addicionals entre 17.000 i 41.000 euros. Per tant, home, això també s'ha de tenir en compte. Però això és nou? No. Aquí ja tenim fins i tot metodologia internacional que s'aplica en molts països. I aquesta metodologia està avalada pel MIT, que no és menor. I per tant, com ho fan? Ho fan amb tècniques qualitatives. Agafen doncs, entitats, organitzacions, tècnics, independents sobretot, i computen per les diferents tipus de llar què vol dir cobrir unes necessitats. Si resulta que per viure dignament a Barcelona se necessiten X euros, s'ha de poder dir i no passa res. A partir d'aquí s'ha de treballar per aconseguir que aquests mínims se puguin cobrir per part de tothom. Bueno, jo ja no us dic res més, us deixo això, ho podeu valorar, podeu discutir-ho, podeu trinxar el que us assembli, però jo tenia ganes de dir el que penso, ja que no puc escriure els meus informes de sindicatura, el que sí que escrivim moltes coses, però aquestes coses, però aquesta sensibilitat també penseu que quan fiscalitzem hi és. I per tant, doncs, que us quedi clar que nosaltres treballem per vosaltres, treballem pels ciutadans. D'acord? Bueno, moltes gràcies. Maria Àngels, muchas gracias porque nos has dado una inyección. Vamos a hablar con Núria para invitarte más veces. Así tú dirás lo que piensas, nosotros recogemos el guante y es cierto que me quedo con la frase de que el salario mínimo es aquel que cubre las necesidades para vivir y las necesidades esenciales y son ciertas. A veces nos marcamos 1.000 euros, 1.080, el salario de referencia de Cataluña en el decálogo nuestro está en 1.319, pero eso no cubre ni territorialmente en todos los sitios tampoco. Mil gracias por estar aquí, por venir y ahora si queréis abrimos un turno de preguntas, porque nos ha dejado bastante que poderle preguntar o que poder reflexionar. Acordaros de no tener vergüenza en pedir más de 1.000 euros. Yo creo que es ahora. Sí, pasa que es tarde. ¿No? ¿No hacemos ninguna intervención? Sí. Ángel. Hola. Un plaer escoltar-te, com sempre. Gràcies. Jo tinc l'oportunitat de llegir-te, ja ho saps. Bueno, la pregunta és clara i directa. Nuestras cláusulas de revisión salarial, los convenios que tenemos, los convenios tenemos una cláusula de revisión salarial o intentemos tindrala.
aquesta clàusula de revisió salarial sempre va lligada a l'IPC. Però clar, pel que comentes, probablement les persones no inverteixen el seu salari en moltes coses que estan a l'IPC. I a lo millor, per molt que estigui a l'IPC, la seva capacitat de consum s'està disminuint. Hem de reformular, lligar la clàusula de revisió dels salaris a un altre baremus? Seria aquesta la pregunta. La realitat és que jo penso que no s'ha fet mai de computar què entenem com a necessitats bàsiques aquí. No s'ha fet aquest exercici. Perdona, sí, creus. Sí que hi ha algun exemple... Ah, perdó. Sí? Ara sí? No. Bueno, pues sí. Dic que sí que hi ha algun exemple, a l'àrea metropolitana sí que han fet algun estudi per computar què necessita una família composada per diferents persones dins de la llar, i jo crec que les clàusules, la revisió de les clàusules salarials no només hauria d'anar lligada a l'IPC, sinó que hauria d'anar lligat a moltes més coses, perquè l'IPC és enganyós, és general. És general. Fixeu-vos que el creixement, l'IPC, diuen, ara està baixant, però el lloguer va pujant i les hipoteques van pujant. Per tant, jo crec que hauria d'haver més variables i més. I òbviament, penseu en les persones joves i penseu en les dones. Alguna pregunta més? No? Un altre dia, si voleu, puc vindre a explicar-vos què fem a sindicatura i si us voleu que us explicar algun informe, encantada, algun que us interessi particularment, doncs aquí vindré. Gràcies. Moltes gràcies. Bien, pues la reforma laboral ha demostrado que ha recuperado derechos, que ha reequilibrado la negociación colectiva, pero que nos falta mucho todavía por hacer. Sin más, damos por pasado la palabra al secretario general de la UGT de Cataluña, Camil Ros, y daremos por clausurada la jornada de acción sindical. Gracias. Sí. Bé, bon dia, o bon migdia. Agraïm-vos als que aguanteu tota la jornada fins ara, perquè és veritat que és densa, però com dèiem ara amb la Núria, hem començat a les 10, vull dir que podríem haver aguantat unos cuantos más al matí sent l'hora que és, però bueno, agrair-vos, per tant, en lloc de renyar, no? Per saps allò que es fa que a vegades es renya, no, pues agrair als que aguanteu en lloc de renyar els que han marxat, perquè tampoc, com que tampoc escoltaran, tampoc. I bueno, l'estona que he pogut estar, la part de les federacions, a part abans de d'ahir, que la Núria també em va passar l'informe aquest que hem fet d'anàlisi de la reforma laboral d'un any, que ara, com que jo soy un de los antiguos, ara en paper l'estava mirant perquè l'havia mandat, i us recomano que ho mireu. És molt en contrast també amb les informacions que ens ha passat la companya, que agrair-li la participació i li agafem el guant del salari per la vida digna, ja mirarem aviam com ho podem... Mira, recordo, nosaltres, abans de l'anterior crisi econòmica, quan també hi havia més recursos públics per fer coses, vam fer amb l'Anton Costes, teníem l'IQT, que era l'índex de qualitat del treball, que el va crear ell quan era professor d'universitats per un encàrrec nostre. No? Parlem-ne aviam com ho podem fer, no? Si podem fer un indicador de salari d'allò, però bueno, busquem la manera, perquè crec que pot ser molt, molt interessant, i més en aquests moments, no? que estem patint, i que quan semblava que tot començava, tenim la mala sort que quan tot sembla que torna a anar bé, hi ha algú que ens fa vudú, no? I no intenta joder, no? La reforma laboral. Imagineu-vos per un instant tot el que hem fet aquest any de la implantació de la reforma laboral i de la negociació col·lectiva amb salaris gràcies també a la reforma laboral, que hem recuperat la prioritat aplicativa de sector i ultraactivitat, si no haguéssim tingut la crisi d'inflació i de preus. Imagineu aquests 1.080, que és molt de 1.000 a 1.080, no? Com és molt l'increment que ha tingut la gent pensionista també, no? És molt, però clar, amb la crisi de la inflació és poc, no? Perquè un increment, no? Públic, en polítiques públiques, d'un 7-8%, no? En termes del que estàvem comparat, vol dir que estem en un camí de recuperació de drets,
però que la crisi d'Ucrània i la guerra i la crisi inflacionista, perquè la crisi no ha vingut. Fins i tot ens deien fa uns mesos que vindria, que tornaria a venir ara a la primavera, i ara ja l'estan negant d'Europa. Fa un parell de dies ja deien que hi hauria el creixement de l'1,4. Llavors ens hauríem de preguntar per què aquests de l'FMI i dels OCDEs, l'OCDE a vegades té una mica de trampa, perquè un dia m'expliquen que l'OCDE moltes vegades són no és un pedazo institut d'estudis, que d'allò que molta cosa subcontrata, no? Per tant, molts informes de l'OCDE són tendenciosos, no? A vegades per donar elements, doncs, hay que reformar pensiones, hay que no sé què, no? Per donar elements de pressió a la baixa. Tota aquesta gent porta un any i pico dient que ve la recessió i no ve. Per què ho diuen? Quan saben que generar aquest missatge vol dir que l'economia ja ha de sortir de dubte, perquè una empresa a les que nosaltres podem tindre representació sindical, mitjanes i petites, deixant de banda multinacionals, si hi ha dubtes d'això, si va creixent el tipus d'interès, si han d'invertir, no inverteixen. Si han de contractar, en té la duda, no contracten. No? Per tant, crear aquest element, si no haguessin creat aquest element de por en el mercat de treball, segurament les dades encara serien molt millor. Però malgrat tot això, les dades són molt bones. Queda molt per recórrer. Però clar, és que fa un any, de cada 10 contractes que fèiem a Catalunya, dic fa un any perquè estem al mes de febrer, i el dels obres i serveis i tot es va començar a notar a partir de l'abril. I anava pujant, però és que 3 mesos anteriors, si haguéssim fet el desembre, estàvem que de cada 10 persones que es contractaven, només una i mitja, no sé si era cintura per arriba, cintura per abajo, tenia contracte indefinit. I ara estem al 40%. Si mirem les dades, les extrapolem en la contractació de joves, també és brutal. És a dir, hi ha una altra dada que també surt molt clara, que ja, com que ja tenim un any, ens estem apropant a la taxa mitjana de temporalitat d'Europa. Estàvem per sobre del 20, en un any hem baixat 4 punts i pico, estem al 17, i la mitjana europea està al 14-15, això en un any. Si tenim la capacitat de seguir en aquest camí de contractació indefinida, arribar com a mínim al 50%, ara estem en el 40 i pico mensual, del 50% com a mínim, això et dona estabilitat al mercat de treball. Si al mateix temps agafem i hem de posar el focus i la lupa amb l'utilització dels fixes discontinus, és veritat que han crescut molt, però perquè no n'hi havien tampoc. No s'utilitzaven ni en els sectors que es tenien que utilitzar. S'ha de mirar, és veritat, que no facin trampes i facin allò, ara et crido, ara no et crido, ara no sé què, i aviam quin és el còmput que et queda en oral. Una cosa és si hi ha puntes de producció, de temporada, no? Estàvem mirant, abans Nardi, estàvem aquí mirant, hi ha 15.000 a la indústria, no? Dic que tenim un canal, que això que són les ETTs, són no sé què, són, no? El sector serveis ha crescut molt, ha crescut l'agricultura, no? Que és una feina estacional, per tant, si està ben utilitzat, doncs bé, que són coses que reivindicàvem nosaltres. És a dir, és un any, malgrat la crisi de preus, d'èxits sindicals. Si nosaltres, des de que ens fan la primera reforma laboral, el 2010, el setembre del 2010, primera retallada va ser el maig del 2010 amb el 5% dels funcionaris. La reforma laboral, primera, des de llavors, i les altres que han vingut, i todos los viernes negro, nosaltres en algun moment haguéssim dit no hi ha res a fer, no? El mercat no s'ha ganat, no? Ara no tindríem l'acord que tenim de reforma laboral. Ara no tindríem el salari mínim 1.000 euros. No. Ara sembla que el salari mínim interprofessional és poc. Evidentment que és poc. Però és que fa 4 dies estava a 700. El primer que arriba a 900 és el 19 o el 20, em sembla. No? El 19 em sembla que és. No? I fa un salt de 500 i pico, no sé què. Això és per la nostra insistència. I això és acció sindical. I això, si mirem les resolucions i els objectius sindicals de la UGT de Catalunya i dels confederals que fem cada any, totes aquestes coses estaven. No? Per tant, és fruit del debat que es fa, especialment en les jornades de negociació col·lectiva a nivell confederal i a nivell de Catalunya, que marquem les pautes i que continuem. I per tant,
queda per fer, perquè com veiem també hi ha més contractació temporal en dones que en homes, és el 50 i poc, em sembla que diu l'informe, no? Però hi segueix ben un diferencial, encara es fa, no?, més contractació temporal a les dones que als homes, per tant, hi segueixen havent discriminacions, però el camí hi és, i el camí és negociació col·lectiva, mobilització i acord. No? És al final, i mira, serveix aquestes jornades de negociació col·lectiva perquè quan has parlat del Nicolás, no?, que es va morir aquest any, el Nicolás i la generació de la UGT, a part de tot, no?, el que van patir, doncs, en la, no només en la transició, sinó en el franquisme, hi ha un moment, a mitjans dels 80, que decideixen que l'estratègia sindical del futur, del model que creia la UGT de Catalunya, tenia que tindre dos elements claus: diàleg social i unitat d'acció. I que per això es necessitava, no?, l'autonomia sindical. Aquesta és la gran reflexió del Nicolás Redondo i de tota la generació, no?, Candallo. I això van insistir, ja sé que lo de l'unitat d'acció em jode, no? Però és veritat, si no tinguéssim unitat d'acció, si la tinguéssim millor, trauríem molt més. Però si no tinguéssim molts dels acords que hem arribat, no serien possibles. Podem influenciar, com hem influenciat per primer cop en els pressupostos de la Generalitat, les organitzacions sindicals, pujant l'indicador de la renda suficient, amb el que les joda el tercer sector, que diuen que és d'ells. El creem nosaltres amb el tripartit. L'IRSC és igual que al mateix temps que reivindicàvem el salari mínim per Catalunya i que en els convenis col·lectius s'apliqués a l'IPC català, si recordeu, finals dels 90, principis del 2000, a l'IPREM estatal, que és l'indicador per a les rendes socials, en el tripartit, el 2004, en l'acord estratègic que signem, es crea l'indicador de renda de suficiència de Catalunya per adequar les prestacions socials al nivell de vida de Catalunya. Que hi havia un diferencial d'aproximadament el 20% entre l'indicador i el salari mínim. Això ara, a nivell estatal i a nivell de Catalunya, s'hauria d'arreglar també. Hem arreglat que pugin, però clar, el diferencial ja no és del 80-20, perquè abans, no?, aquests indicadors es parlava, i amb moltes altres prestacions, que eren el 80% del salari mínim del moment, que eren 500 i pico, 600. Pues tot això és treball sindical, no? I també té aquesta base que us deia, de, hem de tindre memòria, no?, de, i nosaltres que farem 135 anys aquest any, la setmana passada ens donaven a l'Ajuntament de Barcelona, ha fet un reconeixement a les entitats centenàries de la ciutat, no?, i ens la van donar, per mi va ser, doncs, un motiu de dir, represento, no?, a part dels que som, no?, tota aquesta història d'organització sindical, allà només estàvem nosaltres. D'organitzacions socials hi havia molt poques, sí que n'hi havia de l'àmbit de l'educació, de l'àmbit de la religió, de l'àmbit esportiu, també, però social, sindical o política només estava la UGT. No? Per tant, tenim aquesta trajectòria i tenim una trajectòria que és, no?, que potser algun dia algunes coses s'han d'actualitzar. Però, per exemple, el diàleg social, si parlàvem fa 4 o 5 anys, si era per fotre-li una patada, ara està donant resultats, i resultats graduals. I els mercats de treball canvien graduals, no canvien en blanc o negre. Jo recordo també quan va sortir el llibre del Piketty, del Capital, que hi ha un moment que parla de les rentes i dels rendistes i aquestes coses, també fa una evolució amb salaris, i deia que és millor tindre increments salarials sostinguts cada any que tindre tisores, no? Per tant, són elements que és en el fons el que fem, no? No m'enrotllo més, que és hora de dinar. Agrair-vos la feina d'avui, però sobretot us dic, la d'aquest any és un gran any de sindicalisme. Queda molt, ens l'han volgut fotre en l'aire, seguiran intentant. Nosaltres, totes aquestes dades de l'impacte de la reforma laboral les hem d'anar situant i hem d'anar reivindicant perquè es vegi que el sindicalisme és útil, perquè és útil.
perquè si el 40% de la gent ara té contracte indefinit, si molts joves per primer cop poden llogar un pis amb el seu contracte de treball i no li han de demanar no sé qui que els hi deixin és perquè nosaltres ho hem reivindicat, i queda molt. Queda, cara, doncs, molt bé que la vicepresidenta digui que el preu de l'acomiadament improcedent a l'Estat espanyol és molt baix. Fa uns mesos nosaltres vam presentar una denúncia a Europa que està tenint tràmit i per això ara veureu que molts s'hi sumen. Hasta l'altre de la unitat d'acció també fa poc va dir alguna cosa, però la denúncia la vam presentar nosaltres al Consell d'Europa en solitari i donarà resultats. Tot això és pel bé de la gent. És una satisfacció veure que gent jove per primer cop té un contracte indefinit i que és gràcies a la nostra acció sindical. Que la bretxa salarial es va reduint, queda molt per treball, però que es redueix perquè nosaltres hem apretat des de fa molts anys que el salari mínim interprofessional sigui el que sigui. I tot això hem de treure i ho hem de reivindicar. Molta força, molts ànims i moltes gràcies per haver vingut avui.